Molt bones a tothom i sigueu benvinguts i benvingudes a Nits d'estiu a la Maca. I sí, per fi ja tenim el primer episodi de la segona temporada. Sé que molts ho heu estat esperant amb moltes ànsies. I abans de començar m'agradaria presentar el nou equip de Lo Semàforo, que com podeu veure hi ha alguns canvis. En primer lloc, a la dreta tenim a Jordi Martínez, un aficionat de tocar la guitarra, de jugar a Pokémon i esportista, I a la meva esquerra, a Pau Serret, la nova incorporació. Li agrada molt el tema d'audiovisuals, ens ha ajudat molt en el tema de les càmeres i tot això, i portarà també xalera i a passar-s'ho bé en este programa. I jo, Marc Rodríguez, que a mi ja em coneixeu, no? És broma. A Jordi no. L'amo del show és... Sí, és que ja comencem. És broma. No, i si no em coneixeu, si no mos coneixeu ja mos anireu coneixent. I volia fer una petita menció a Josep Sánchez, que en ell no el veu, però ja el vereu, que el portarem per aquí. Un petit aplaudiment. Sí, un petit aplaudiment a Jordi Sánchez. A Jordi Sánchez, a Josep Sánchez, que ell és el que ens porta tot el tema de pinxar càmeres, que com heu pogut veure a la intro han pinxat càmeres, ara, tema de... Veus, ara mou la càmera aquí una miqueta, que no es nota. Després també té una... Ja vos ensenyarem tot això. I podem també tocar coses de la tablet per aquí, posar-vos seccions. I jo trobo que per a començar podríem donar un missatge de serietat a les Terres de l'Ebre en nom del semàforo. I és que, senyors i senyores, que esteu fent en el tema del coronavirus. Això és per posar-se seriós. Jo passaria a l'iPad per ensenyar una foto de com estava abans. Això és l'ermita de mig camí abans, quan no hi havia coronavirus. Com podeu veure, tot estava molt tranquil, molt bé, però des que s'ha muntat el puesto aquell de la terrasseta, jo trobo que allò s'ha liat, no? I llavors, preguntar-vos què opineu de tot el que ha passat. Pau, me penso que sap una notícia de com ha acabat la cosa. Sé una notícia. He sentit algo, ho he llegit per Twitter, però tampoc he fet més recerca, així que no puc dir res per segur. Però què s'ha sentit? He llegit que potser els ho han fotut alguna multeta des de la terrasseta. De quan, de quan? De 4 xifres en zeros. Buah. O sigui, 4 zeros més el numeret de davant, saps? Hòstia. No sé. O sigui, merescut. Sí. Sí? Estem tots d'acord que... Jo diria que sí. Que s'ho mereixen? Sí. I la gent que ha participat, què? També, quins altres? Penseu que si ho critiquem molt mos quedem sense seguidors. També hem de dir que, clar, nosaltres aquí hem estat acostumats a que no hem tingut tanta influència del coronavirus i al ser poca gent, estem acostumats molt a fer més la nostra, perquè les mesures de Barcelona no ens fan falta, però aquí sí que ha sigut una patinada que trobo que, com aquell que se n'ha desentès de tot el que ha passat, i sí, també ha sigut un error per part de nosaltres en general. Tots emponxonats, com diu, un company, que era treballo, xavales, que en això no em guanyo el sou i m'ha tocat treballar d'estiu. I diu això, que el coronavirus ens arribarà ara, però esteu forts i fortes. Un missatge del Ministeri d'Interior de les Terres de l'Ebre. Gente, esto es serio. I no res, i això, que acabem tots emponxonats, que ha començat pel Perelló, Alcanar uns que van baixar de Barcelona no sé què... Però lo de Alcanar no heu sentit que potser... Potser. També ho he llegit a Twitter, no sé res segur, però que diuen que... No, això era notícia de 324, que diuen que els 30 suposats infectats que hi havia han donat negatiu tot. Ah, no, negatiu? Però a saber, Una mica sospitós, això. Sí, això... Ja, però és com estirar la mà i... No? No sé, com tenen la caramel la rompen una altra vegada. Home, millor que sigui negatiu, no? Però d'aquests... O sigui, 30 positius i que siguen després negatius? No, 30 positius no, 30 possibles infectats. Dos. Vale. Se suposa que hi havia 2 de principi positius i que a la festa van infectar els altres, però... Vale. A saber. No sé. I de tot això, si no teniu res més que comentar, si no alguna més que comentar. Jo he agafat 3 imatges de... 2 imatges de Twitter. I llavors, si podem passar una altra vegada a l'iPad, ara quan això... Això, que, per favor, poseu-vos mascareta, però llanceu-la a la basura. Llanceu-la a la basura, que del planeta sol no tenim un, per favor. I això, és una notícia de 324 que... Jo trobo que és mentira. Més mascaretes que meduses és mentira, però és una manera de... d'exagerar-ho per a consciència a la gent. El fet este de que hi hagi mascaretes molt barates encara promocionen més l'ús i el desús. I vosaltres què trobeu? Vull dir, no tothom gasta les mascaretes més cares, Vale. saps? Ara utilitzem d'aquestes blavetes sí. I, clar, com venen un paquet en 30, depèn com,
Deixo aquí Són com ja, els però... condons, eh? I què trobeu? Ara que les han fet obligatòries, haurien de ser gratis o...? Oh, hòstia. Haurien, doncs, pot ser, però... Del que hauria el que serà, no? Ja. Jo trobo que... Bueno, però és que això és molt complicat de decidir, no? Que qui s'ho pugui permetre que ho pague i qui no, doncs no. A veure... Ja, però com ho fas, això? Si hi ha gent que s'aprofitarà i te dirà una puta merda, si hi ha gent que no paga, jo tampoc. Ja ho sé, no ho sé. A veure, és que jo en tot això doncs, tinc l'opinió de que en moltes coses farem molt de compte i en altres no farem gens de compte. Mascareta tot arreu, però després el tema de les mans... Segur que heu fet tots algun dinar familiar o el que sigui i tots en mascareta, però després agafeu tots el mateix plat. I dius, no té massa sentit. Però t'has rentat les mans abans. Home, claro, ja, però menges, jo què sé, saps? O en la forquilla, te posa la forquilla a la boca i després arriba al mateix plat. No té sentit, Vull dir, saps? A mi el que em passa és que al llarg del dia, com fas tantes coses, en qualsevol acte se't pot escapar, Claro. saps? O sigui, qualsevol cosa que facis després de desinfectar-te les mans, pots tornar... Claro. És que és una menjada de coco. A vosaltres us ha passat de ara estar menys conscients, per exemple, d'arribar a casa i rentar-vos les mans que abans? Sí, ara- bueno, És que jo m'ho he notat a saco, O sigui, ara és més conscient o menys? O sigui, soc conscient igualment, però no, per exemple... com que et sents no brut vaig- més pronte, també, no? Com? Com que et sents brut més pronte. Com que Ara tens o me- abans? Ara. Com que tens... Penso que diu al revés, Claro, jo Ara abans... menys? O sigui, ara ho faig menys això de rentar-me les mans i això, que ho hauria de fer més. No l'escoltéssiu, per favor. Que no, a veure, No quan l'escoltéssiu. surto de casa surto dutxadet, rentadet les mans, Perfecto tot. Metet Però- afeitadet. Falta faitadet, Però però... l'important és quan arribes... També? Quan arribo a casa, este és el problema, que quan arribo a casa a vegades me n'oblido. O la mama... No, A mi m'ho diu mon pare, O sigui, té posat Lo que? Ves-te rentar les mans o algo? Bueno, quan arribo de casa a treballar o el que sigui, me fa rentar les mans abans de tocar-me. Ni bon dia, rentant Sí. I després ha fet com una mena de gel a l'entrada de casa. I... En sèrio? Sí. I allí fa... Ves un pare vestit d'estos de control sanitari i li passa la regleta. Limpio, Ja. passa. No sé. Però, a veure, realment, o sigui, m'ho passo més pel forro que abans. O sigui, me passa el que tu dius. I tu et passa al contrari, dius. Bueno, sí, més que res la inseguretat està mental de que qualsevol cosa realment, clar, com és algo que no veus i que, i que podria estar a qualsevol puesto, com que qualsevol cosa que fas, uai, si ara això que he tocat o aquest aire que he passat per aquesta persona que no porta mascareta i te fa cosa no tocar-te, però saps que després que és involuntàriament dius, uai, si ara... Saps? O sigui, Sí. no sé, molt rotllo. No sé. I, bueno, i l'última cosa, l'última tuit, com si diguéssim, que volia posar, és una broma que... Bueno, tornem a l'iPad, això. Que, hòstia, això és... Bueno, hi ha molt de canvi de tema aquí, però bueno. És el tema d'allò de TV3 que van fer de l'Illa dels Bous. No sé si l'entendreu, que... No. Momasso, momasso. No. Lo dels tongs és un meme que hi ha per Twitter, si no esteu a Twitter, doncs bueno, pues... Jo no, què vol dir les tongs, este? És una manera malament de dir stocks, saps? Que stock seria... Però a què se refereix? O sigui, és com aprofitar la propaganda dolenta que ha fet TV3 de les Terres de l'Ebre per a que la gent de Barcelona no vagi aquí i mos contagi, saps? I és com stonks, saps? Bueno. Com a estratega... Sí, vale. és estratega. I això, i llavors és que hi ha hagut molta controvèrsia en lo de TV3. Jo realment, com millor mos deixen, com pitjor mos deixen, millor. Bueno, és que el que estàvem parlant abans, que aquella persona a Sant Carlos de la Ràpita que anava tossint, que sabeu que era de Barcelona i que anava tossint a la gent, que heu parlat, on recordeu? Ja ves. Hem parlat. I sí, o sigui, tossint pels carrers era broma, Marc. És que no puc aguantar més, o sigui... No, lo que era broma. No, però, o sigui, sí, jo a Twitter també ho he vist, que fatal, tio. O sigui, un home, per voler tocar els collons, que li agafa aquell de detrás la càmera, què et passa? Jo m'estic I perdent. agafa tot l'embol. Pues no. És que Jordi ha pegat una riseta molt traviesa, De què? No ho sé. Sí que ha pegat una riseta traviesa. Explica-me. Què ha passat? Pues Però això... Sant Carles és veritat o no? Sí, una persona de Barcelona, Vale. sabeu que estava infectada, i ha anat per Sant Carlos, per les platges i per on passava a la gent, com a Per desordre les terrasses i això que dius, Sí. No sé, no sabem si és de veritat que el té o no, però la tocadeta de collons... Bueno, quan parlat això? Bueno, jo no estava. Bueno, Marc, és que sempre arribes tard també, un altre.
Anem Va, a no, va, ja prou que em sap mal. No, és broma, és Era broma. broma. Oh, que Ho hem parlat. Has gravat la cara d'ell, Josep, sí, bo. Diem, inventem una notícia a veure quina cara fa Marc. Jo quan digui de què havíem parlat. Bueno, pues vale, tio. No, però això és un tema bé a parlar, que és això. Ara no podem actuar de la mateixa manera que abans, perquè, clar, ara ens ve molta gent de Barcelona i tal. Claro, vosaltres què trobeu? Si no haguessin vingut, o sigui, obert províncies, hi haurien rebrots aquí a les Terres de l'Ebre? Igualment, així... Possiblement Com sí, n'hi ha hagut però ara? no tants. Jo, sincerament, crec que se nota la influència de la gent. Perquè, has dit tu, no?, que Avui n'hi ha 15... Airbnb, Ah, sí. l'agència Sí. esta, diuen que sí, el més buscat a Espanya són les Terres de l'Ebre. ¿En serio? Imagina't. Hostia. Estamos jodidos. I, bueno, la Platja del Trabucador plena. I Ja. és el que aquí, per exemple, al Baix d'Ebre, la Conca, no es nota tant, però les zones ja més de dominguero. Este ha de tindre una càmera per a ell. S'està aguantant una la cámara risa. de videoreacción. Pero, ay, anava a dir alguna cosa. La càmera de l'ordinador. Però, La webcam. sí, la próxima vegada posem la webcam i un microfonet per a tu. Reacció en I directe. reaccions de Josep. Jo trobo que també, o sigui, que en part sí que és culpa de la gent que ha baixat aquí, però també és culpa de la gent que ha pujat allà. Perquè coneixem molta gent que ha pujat a Barcelona que no hi ha cap problema en pujar, però, macho, per a una mica de compte, saps? No ho sé. A veure què, per la meva banda i per la de tots els que estudiem allà, també va ser una mica responsable que quan van dir confinament, saps? Agafar el bus i l'estan corrent. Responsable o irresponsable? Irresponsable, perdó. Això, però bueno. Bueno, el que estàvem parlant, això aquí dels bous també. Jo no me n'he enterat massa del canal, però he vist que, per exemple, gent de per aquí com Berti, dia que, bueno, no sé queixava, no? I si és veritat, sempre surten coses dolentes de nosaltres a la tele i parla gent que justament ni és d'aquí ni se n'entera del tema. I parlen per parlar, per amarillista. Sí. Amarguista? Amarillista, o sigui, periodisme este de... Vale. Mare de Déu. Però, o sigui, sí que mos deixa malament, però és que jo, de veritat, com més malament mos deixa... Sí, ara mateix... No, ara, sí, tal qual, ara mateix... No perquè perjudicarà l'economia. Però jo trobo que la gent vindrà igual. O sigui, no, a les festes potser no van, però a les platges i com tot Sant això... Fermín molt criticat, però cada any se Claro, plena, ja saco. És veritat. Bueno, però, ja. És que és això. Però no sé, jo et dic. És complicat. És complicat. És complicat, xiquets, però no res. I jo, la meva part, ja l'he fet, ja us he portat novetats. No te'l dic! Ah, què passa? Uau, no res. Ah, vale. Res. Jo trobo que del Covid No ja podríem... bloqueixis No, és veritat, no el bloqueja. És que... És que si el bloqueja no sé què passa... És que estem tenint, claro, un material humil, Claro. que ens hem d'adaptar, tal. Si no, un iPad. Si ara me moc molt, caurà al techo i tots els leds en terra i hem de tornar a començar. No tant, però... I ara ja portem un ratet i ja... Millor que no. Jo trobo que el tema del Covid el podríem apartar ja. Sí, fora, que la gent també està tot la fama. Una intro. I és que realment ja ho sabeu tothom, el que està passant aquí. Porteu-vos bé a casa, va. La terrasseta. I no res, penso que vam preguntar per l'Instagram temes per parlar, és possible? Que tu portes l'Instagram, no? La majoria a part porto l'Instagram. Què diu la gent? Sí que he vist. El senyor, el nostre fidel subscriptor de Pauls, Roc Benaiges, mos avisa encara de psicòlegs o doctors i mos ha preguntat que quines conseqüències trobem que té l'alcoholisme als menors de 18 anys. O sigui, els menors de 18 anys que puguen tindre alcoholisme, com els pot repercutir en un futur. Com he dit, Roc, potser es pensa que som... en carinyo, però potser es pensa que som doctorats o alguna cosa, però clar, és algo molt complicat. Ara, trobo que sí que una opinió inofensiva la podem donar. A veure, la primera pregunta és, vosaltres heu begut abans dels 18? Sí. Bueno, parlem... O sigui, provar, ja ho sabeu que jo no bec. Jo, gent... Team Sumito. Azúcar. Sí, sucre. Cadascú té les seves drogues. Ni de festa ni res? A veure, vull dir, ho he provat, però no, és que no em llama, no m'agrada. I no seré dels que es força a veure, doncs per què no? Ja està clar. Saps? És que... Jo vaig provar, trobo que als 16-17, algo així. Pues va ser prou tard, en comparació a la resta de gent del meu voltant. O sigui, no és que sigui massa fanàtic d'això, saps? I ara, pues, aquest any potser he begut 2 vegades. O sigui, prendre una cervesa, si no contem vendre alguna cervesa de quan en quan,
he begut 2 vegades així de festa i tal. Ja, i ara, Pau, ara quedaràs fatal. I tu què? Fatal, no? Què diu ara, tio? A veure, los raros som nosaltres, trobo, Bueno, Bueno, No, vull jo dir, no ho sé. Ahir, però... Home, ahir sí, però perquè, a veure, pues, s'ha intentat fer algo en los amics per a festes del poble, que no s'ha fet res. pots trobar algun botó idoni per a l'ocasió, Josep? Perquè trobo que aquí De Pau què? està intentant tirar pilotes fora, però... Tenim botons de veu. Que no, Però que sempre mantenint la distància, amb mascareta Claro, i tot, o sigui, si tu m'haguessis sort que estàvem a un terreno ample, Claro. perquè ja vam Claro. mirar que 2 metres mínim o 1,5, Sí, no sé sí. quan és ara, però nosaltres vam fer 2 per si acá. Molt. Vale. Coses Besito d'estes. de distància, Sí, els Claro, gots en cintes... mascaretes, també, Bevíeu amb depèn. mascareta. Com? Bevíeu amb mascareta, no suposo. O sigui, un foradet i embut i au. O homologades, sigui, ficàvem la palleta pa aquí. Ah, vale. però desinfectada. En palleta? Claro. Però Però era era... palleta supercontaminant, tio. Però, que són palletes d'estes metàl·liques. Tu no tens vergonya. Metàl·liques? Vosaltres no Sí, voleu l'altre meter- dia- el coronavirus dura 2 dies al metall? Però no, perquè estaven Home! rentades al lavavajilles sec. Home! I segur que els altaveus En no no va tenien morir la mascareta. caloreta. Home! Què? Segur que els altaveus tampoc portaven mascareta, no? A veure, els altaveus per què han de portar Tu no tens mascareta? vergonya. Com que no tens... Escolta, que hi ha gent que m'està mirant i tu estàs ara fent ahí com si això no fos res, el coronavirus. No, és broma. A veure, molta sigui- consciència sobretot, Segons el que Consciència, fes però ser. no consciència m'he d'inventar. Però No, però a veure, hasta quantes persones se poden fer ara trobades? Hasta 20? Unes 20.000. Doncs anem 19. Ala. No, però no arribàvem al Bueno, va, però màxim. pobre Roc, ja que... No, sí, sí. Què pensem? És veritat. Jo Mm. penso que faigues el que faigues, la gent... No ho sé, no ho sé. A veure, és que jo tampoc... És No, jo trobo que sí que pot afectar. Avant. O sigui, imagina que tens un germà en alcoholisme als 17 anys. Té problemes... Per què te'n rius així? És el cas, és el cas. Perdó. Continua, perdó. No, però imagina que tens un germà en alcoholisme als 17 anys i l'han de tractar. Psicòlegs, el que sigui. En un futur trobes que tindria algun tipus de seqüela en quant a... És que Jerome m'està amenaçant en un botó. psico- I no m'agrada. alguna seqüela psicològica, comportamental, jo què sé. És que clar, jo tampoc, no sé, els efectes de l'alcohol, jo... No ho sé, a veure. És que, a veure... Segur que n'hi ha, però també pensa, hi ha un munt de gent que ha començat moltíssim abans i, a veure, si vos imagineu que tots estem així perquè hem consumit alcohol i realment si no n'haguéssim consumit seríem d'una altra manera? Seria... Però què vols dir, tots en O sigui- tota la història de la humanitat o tots d'esta generació? Vull dir, com segurament els 7.000 milions i pico de persones que som hem consumit alcohol, saps com vull dir? Sí. No ho sé. Bueno, això que vull dir que en realitat si els humans som d'una altra manera, però per culpa de veure ens han fet així. I nosaltres ens pensem que això és lo normal. Saps? Home, Pues Tinc imaginació, però no seguríssim tanta, que alguna d'això s'ha degut tindre, però és que jo què més sé? comença a parlar a suteta, hermano. No ho sé, jo trobo que... I a totes les cultures del món han tingut alcohol Ja. d'alguna manera? O hi han... Sí, crec que sí. Els japonesos sí, no? Japonès lo sake. Els africans potser el que menys coneixo. Jo també no ho sé. O No, sigui, però estava pensant sí. en això, no sé, no he vist mai cap documental ni res, així que teoria, diguen... Hem tingut aquí... No sé, jo trobo que com a allò important, a veure, hi ha casos de tot com a tot arreu, però no, jo trobo que tampoc definiria un futur no super diferent al que vale, te tracten, no que sé, intentes desintoxicar-te una mica i què més, ja està. Però hi ha molts de casos d'això, jo trobo que no. Vull dir, fa falta preocupar-se. No. Així que, Roc, Ja tens no t'han dit res, però... Ja, és que realment no en tenim ni idea. Però que ho Vull dir, sàpigues. pitjor que ha sigut que t'haguessin dit allí una resposta... Clar. Inventada. Sí. Sí, i no res. Llavors, un altre jovenet ens ha dit que opinem dels instastories penosos, així en general. A veure, primer que tot, que interpretem com a Instagrams, Clar, és que Instastories penosos. Jo suposo que això és molt subjectiu, i perquè jo, per exemple, hasta les típiques fotos d'estos morritos que fan coses, jo això ho veig... O sigui, jo no ho faria, em dona una mica de vergonya aliena, però potser algú diria, uah, és que a mi muntar fotos del monte o pegant patades a un sac que pareix una baldana, com puc fer jo, també li fa, saps? O sigui, Sí. no sé. Pegats a un sac com una baldana, això Sí. ho cost tu, Sí, per això, vale, per vale. això. Bueno, trobo que també és com una forma d'aparellament que tenim ara nosaltres, no? Sí, Los moixons fan danses així rares. Jo trobo que- i nosaltres... un sac de boxeo. Jo trobo bueno, també és veritat. Jo trobo que el que fa algo penós en general és algo que potser és gratis, no? En plan, gent que penja per penjar, potser?
Que és que, a veure, és que són molt relatius. Bueno, ja, Vull dir, escolta, jo estic intentant posar-me a Clar, perspectiva. des del teu punt de vista... Des del teu punt de vista, què és un Insta Story penós? és que, claro, vull dir, si Instagram s'ha fet per anar això, o Instagram és això, no és penós, és Instagram. Sí, però se li pot donar... Per exemple, hi ha gent que veus que penja moltes coses de l'envidia en verdad nace más fuerte, i aquesta gent que penja moltes d'aquestes coses i dius, no, com me l'estàs penjant això, me l'estàs demostrant que t'importa. Ja, Saps? això jo també ho penso, i això ho penso moltes Això per a mi és penós, en plan, vols mostrar una cosa que no ets i tothom ho està veient. Ja, però... En su cabeza todo era espectacular. Però si no hi hagués Instagram, aquesta persona també ho faria d'alguna manera. En plan, quedar en algú i també dir... repetir un munt de vegades el mateix, dir, però, no, jo estic segur de mi mateix, ja. Però el fet d'anar-ho tirant indirectament, perquè clar, quan tu penges una foto, és com un vídeo més o menys, que tu envies un missatge però no tens una contestació, llavors tens la tendència a fer coses que en una conversa real no faries. Perquè, saps, en plan, hi ha molta gent que tira opinions però no s'atreveix a posar-se a un debat perquè saben que li tirarien per en terra. O que no sabria defensar-se. Però això és el mateix, hi ha molta gent que penja coses sapient que normalment no tindrà reply, saps? No tindrà una resposta. Sí, un feedback. No ho sé. És que no ho sé. Jo el tema de les xarxes... Soc psicòleg. El tema de les xarxes socials, jo estic molt... És que no ho acabo d'entendre. Vull dir, sí que ho entenc, però no acabo de... Bueno, no ho entenc. O sigui, no acabo d'entendre com va tot, saps? Vull dir... Però és que ningú entén, trobo. O sigui, això s'ha anat desmadrant a poc a poc, a saco. Però me refereixo a la gent així popular de no sé quants mils de seguidors. Que vull dir, com ho gestionen realment? Vull dir, són unes persones com nosaltres al final. Però vull dir, saben realment que tenen tanta gent detrás o és un número jo suposo que hi ha un punt que sí que ho veuen per tots els comentaris negatius que deuen tindre. També tenen és de que realment positius, però... actuar dins d'una xarxa social és molt fàcil, però plantejar-se el per què estàs fent això o el per què penges depèn del què, o plantejar-te la teva imatge o la teva vida des d'una imatge social, no sé si molta gent s'ho planteja, saps? Perquè tots... O sigui, Instagram, per exemple, és un lloc on tothom pot fer, però quanta gent detrás sap el per què ho fa, saps? O quanta gent fa per fer, per exemple, els xavalets que ara estan naixent, que estan vivint això, nosaltres vam ser els únics, potser, que vam començar a tastar el Messenger sense haver nascut, i després, però la gent que ha nascut en això potser forma part de la seva vida i ni s'ho plantegen el per què, saps? És com a dir, una part més de... Bueno, vull dir, ja forma part de l'aparellamiento, no? Bueno, jo ho vaig dir, és que per a socialitzar, sí, totalment. D'alguna manera és així. O sigui, abans, no dic que ara no es vegi al bar, però abans tota la vida se feia al bar i quedaves allà o a la plaça o el que sigui, i ara és d'una altra manera. No ho sé. Jo el meu Instagram no tinc com una mena de records de coses que he anat fent, saps? Jo no ho sé, jo foto que m'agrada, foto que va allà, ja. Fotos que he fet i m'han agradat, o Insta Stories que he fet i m'han agradat, no sé. Vaig fent coses així. Sí, jo també, més o menys, però... A vegades he pensat de borrar-m'ho tot. Jo també. I d'allò. Inclús, este hivern vaig pensar, per què no agafo, m'ho borro tot, me'n vaig uns dies a un albergue d'estos baratos i me quedo allà 4 o 5 dies. Sí, tu sol? Sí. Però un alberg com tipus Barcelona o anar-te'n fora algun lloc? O sigui, una cosa, teniu tots el mòbil aquí a prop? Sí. Aquí baix. Voleu mirar quantes hores estem al mòbil? Hola! Ets un cabron. I en què ho gastem? Vale, va. Sí, home, això no. Invito a la gent de casa que no ho ha mirat mai, que ho mire. Normalment, els Android tenen una aplicació que se diu... Com se fa això? Hi ha una aplicació que es diu Digital... Jo que tinc un Xiaomi, per la gent que està a casa, si també ho sapigué, ho vaig descobrir gràcies a Marc, és ajustes, jo soc una mica i si vas baixant hi ha un punt que posa bienestar digital i control parental. Sí. Ah, vale. A mirar 4 horetes. Els iPhone... Avui 4 hores. Jo vull 46 minuts. Què dius ara? Sí. Jo 3 hores, però he estat una al YouTube. Però a veure, jo sincerament... Ahir 2 hores 51. Ahir quan vau estar? És que avui no cap passa el dia. Ahir quan de rato vau estar? 4 hores i mitja. Com se mira això d'ahir, tio? Jo no ho sé mirar. Apreta dins del temps que et surt. No et surten a 3 dies, llavors? Ah, mira, ahir... 5 hores 44. I surten que és... I abans d'ahir 8:49. I en què ho heu gastat? Este és molt top. I en què ho heu gastat? Instagram. Jo el que més YouTube per diferència. Per què em diu 14 hores? Què va? Jo no he estat dins de l'Instagram 14 hores, tio. És lo total, és lo total. Vale. Però és que realment, plantegem-ho. Jo m'ho he plantejat un munt de vegades, però sempre... Saps? Lo que? Home,
que escolta'm, hi havia dies durant el curs de la uni tot això, que estic més al mòbil, que potser estava una hora i pico al WhatsApp. Que això, mira, no em sap mal perquè realment parlo per grup i d'alguna manera socialitzes, no? Al WhatsApp no perds el temps, entre cometes. Sí. Però per Instagram potser estava 2 hores, Però 2 hores allò que vas mirant el vídeo aquell... Quin és el teu rècord? Trobo que 9 o alguna cosa així, però és que 9 hores. I damunt passen com si... Ja. És que en part és necessari, perquè és el que diem, WhatsApp i coses així, ajuda a socialitzar i pues, jo, per exemple, YouTube l'utilitzo un munt per a descansar o és més, per aprendre o provar-me coses de fondo, però, ojo, Sí. I per això que hi ha vegades que m'agafen arrebatos i agafaria el mòbil, lo rebentaria contra la paret i no vull saber res de ningú. Però després l'agarro plegues i... Ai, no sé què he trencat, no sé Mi què. niño. I és que és una merda. I no sé. Va, Què haguéssiu fet si haguéssiu viscut a una altra època i no tinguéssim tecnologies i això? En què penseu que estaríeu? jo, sincerament, trobo que no tenia problemes. Jo... No, o sigui, ja, però Home, jo trobo ningú. que tampoc. Però Però tu perquè estàs estaríem dient- acostumbrats a allò i no coneixeríem Vale, altra cosa. vale. Però vull dir, Jo trobo que seria... En- perdó. en què, sí, què faríeu? O sigui, en què clar, invertiríeu? és que jo trobo que també està a molt què us lligat en dedicaríeu? que abans, com la vida era més difícil, la majoria del temps l'inverties en sobreviure. Claro. En plan, la gent tenia hort, tenia ganado, Ja, tenia... ja. Llavors això s'ha de cuidar i té molt de temps. Després, si te vols fer oci, dormir, el dia se't fa curt. Ara, com tenim la vida tan còmoda, què fas en aquestes hores? També és veritat. També Passes que cosa, xiquet. En un moment, com el que estem dient, la manera de socialitzar està canviant tant, doncs... Jo trobo que... És molt suposat, no? Però jo trobo que estaria enganxat a llegir el diari o a llegir llibres o alguna cosa. No, abans llegia més. Claro, tu en quina època estàs pensant? Ai, doncs quan no hi havia... Quan el mínim que hi havia era la típica tele en blanc i negre quan començava la tele. Jo pensava que et refieres a una Vale. època així quasi... No, o sigui, jo he fotut la pregunta però vale. sense pensar en cap època. Sí, no, però més o menys... Si hi hagués tele estaríem tots a la tele. Ah? Si hi hagués una època... O sigui, si fos una època en tele, estaríem tots a la tele. Ja, Bueno, també o és abans veritat. estàvem tots a la ràdio, enganxats tots a la ràdio. També. No. Però mentre escoltant la ràdio, que ara també ho fem molts, de que te posa algo de fons mentre fa altres coses, però mentre escoltant la ràdio, les dones ho cuinaven o fent tela, bueno, els homes potser ja no. Però les dones que eren les que més treballaven potser llavors a casa sí que la imatge està de la ràdio i la ja fent ganxillo, no? Sí, és que m'ha vingut la imatge de a la ràdio, a la finestra, d'allí, així. A què, lo què? Bueno, que hi ha, no sé, una imatge que vaig veure que era pues, un home en la ràdio allí posada, pues, com qui mira la tele, Vale, però vale. així, mirant cap a la finestra i passant el rato. Però no sé si pots estar també 9 hores escoltant. I, Ja. Jo què sé, no ho sé. Però s'ha de fer alguna cosa. Bueno, jo almenys he de fer alguna cosa. Tots en general. Però és que també em poso com a controls parentals d'estos de limitació Sí, d'hores, però jo mateix lo llevo, saps? O sigui, dic, va, 5 minuts més, no sé què. I se me'n va. I després el tema de a l'hora d'anar a dormir, que intento apagar-lo un quart d'hora abans d'anar a dormir, perquè si no me desvelo. Sí, això ho feu? Jo ho intento. Jo, al contrari, però és que jo perquè de nit me despejo, tio, i no m'agrada, però me despejo, i el que em poso un vídeo de YouTube pot ser que no em toqui pensar molt, saps? Perquè a vegades me poso vídeos de per a jugar al meu Pokémon, tal, lo que sigue, ¿vale? Lo que sigue. Pues no, me poso un vídeo d'esto un Falgaita i a poc... Hòstia, tio. Pues jo últimament estic mirant vídeos curts de 5-6 minuts del juicio del procés. De què? Del juicio del procés. Que no és que surt. Top 5 zascas de Marchena contra no Oh, sé jo això també. I veig, con la venia, excelentíssima señorita. Que realment no la sé què. política també és com un circo, és com un sàlvame. Ja, a vegades és I millor. puede ser donde tota la mà, total. Zasca de rufián contra no sé qui. Sí. I per una pelea de gallos. No sé. Per això paguem, no? Per divertir-nos un rato. També el que em passa a mi molt, el que em passa a mi Lo molt, que, en impost, Sí. la tele no. No, dia la política. de tot i no ho sabem paguem. Ai, No sabem ensenyar els diners. el Però- rei. El rei. Que nos vetan el canal, güey. Que nos vetan. Vale. Digues. No, però anava a dir que a mi també el que em costa ara és trobar l'equilibri entre dies poc productius, que ne tinc molt pocs, i dies massa productius, en plan de que vull fer massa coses i no dic que no. Ja, Saps? Que vaig... Pues D'aquí a allà, de tal hora, no sé què, que esta setmana, per exemple, nosaltres que hem estat quedant Sí. de locos. També la gent ara diràs Ja. que li donen ganes de fer coses, pues, com has de dir que no? Si després ningú te diu res, Ja. pues que sí a tot. Ja. I és això, a vegades se'm complica fer l'equilibri, no? Perquè tens dies que són fer un munt de coses i altres que... Pues voy a mirar otro vídeo que no, total. A mi se me trenca molt, Me trenca... Però
Digues. No, digues. No, que I si mos contes més sobre això, ences? A veure. Conta. No sé què dir. No, Què et trenca? Que me trenca perquè això, per exemple, ahir va ser un dia molt ajetreau i Hòstia, sí, és que ahir... ahir va ser super Ja us ho ajetreau. explicarem, Sí, ja, sí, però... sí. Però brutal, Un videoblog us espera. I sí. Perquè Bueno, un videoblog. Bueno, vam gravar Un en el videomuntatge. mòbil i tot. Un videomuntatge. Sí. Videomuntatge. Però després hi ha dies, tio, que no foto absolutament res i llavors penso, i per què? Pues mira, això aprofito, ho arroplego i passem a una nova secció. Josep, per favor, Ai, mare. pots apretar el botó de nova secció? Hi ha botó de la secció? Sí. Gràcies, Josep. Fabuloso equipo técnico. Hora de secció. Ara sí. Vale. Mare de Quan vulguis, Josep, me pinches la tablet. Esta és una ruleta predeterminada, temporal, però la idea és cadascú de nosaltres, perdó, tirarà una vegada esta ruleta. Què passa? Esta ruleta té diferents opcions. Una és recomanar una sèrie. Trobo que no cal explicar molt més. L'altra és una anècdota de los semàforos, és a dir, que nosaltres contarem una anècdota, algo graciós, algo curiós, de lo que hagi passat del nostre muntatge. Vale. Després, tret personal, donar una característica nostra i desenvolupar una mica. Després, rebre una pregunta peliaguda. Una altra opció també és recomanar una cançó. L'altra és fer una pregunta a qui volguéssim. I, finalment, invitar a una persona surenya, un ebrenc o de per aquí el terreny. Invita... Bueno, Voleu que me desvirgue jo? venga. Bueno, sí, perquè jo... Sí, además, no t'ho s'ha d'escoltar. Vamos allá. Que no sé, o sigui que... No m'has d'escoltar. Marc. O sigui, no, bueno, que hi ha unes coses... Vosaltres veu que és És que que vaya no poc treballar. tio. Sí, si És no que l'escoltem no a donen- ell, no donen és que ganes, és no brutal, donen Perdó, chaval, és que... Este tío... És que hi havia un moviment per detrás passa. i jo pues, soc com un gat, saps? Bueno, li dono, Sí. Algo que quan cliques gira. Colla. Que pregunta peliaguda, hòstia, vale, m'heu de fer una pregunta peliaguda. Peliacuda que és? Que toqui els collons. Sí, o sigui, sense passar-se, Si la però tens pot tu ser millor, algo que mos apure, saps? En plan, Uala. jo què sé, què preferiries matar d'aquí la sala? Vale. O sea, algo d'este estil, en plan, algo... Fes-li tu. No, pensa també si... Claro, tío. Ah, hem de fer dos en total. Bueno, una, però si a tu se t'ocorreix algo, cabezón. Vale. Trabaja, becario. Sí que és que és... A veure... Fuà. És que, claro, també No se pasen, por favor. no m'he de passar tampoc perquè potser... Va, tira, va, fer el que sigui perquè se farà de nit. Saps o no. Macho, no em ve res. Va, home, és que tindreu més oportunitats de formen alguna. No sigueu tan cabrons, que me l'estem pensant molt. Vale, no, una és senzilleta per a començar. Vinga, sí. L'altre dia, que havia tant de moviment aquí d'aires... L'altre dia parles ahir? Ahir quan va ser? Ahir dissabte. No, abans d'ahir pot ser. Bueno, abans d'ahir algun altre dia. Vale, Més que 2 dies i Sí, tres. vale. Què et passava? No sé, que l'ambient aquí s'acalentava molt... O sigui, s'acalentava i... Ui. Tenim alguna veu de música sexy? Vale, no, de sexy no té res, de fet. Quin és Estàs este menjar que et provoca tu Vale. Vale, Ja t'ho explicava. estos moviments per dins dels intestins. Jo, com a ésser humà, això no m'agrada reduir el cos humà a la mecànica, però l'energia que entra per la que surt. I a veure, jo esta setmana he dinat moltes gentilles. Però vaya sira menjant-lo, company, I a veure, pues, no sé què em passa, però vaig dinar tota la tarda bé, però va ser arribar aquí i veure en estos guapos. I bueno, pues... I va començar a dilatar el vaig cul, començar a però veure vamos. tors, vaig començar a veure tors i va ser... Pam, pam! I pues vaig anar matant a uns quants. Però en la meva defensa diré que no feien massa olor. Però Bueno. no a la teva cadira solament, sinó que a l'est també et vas cagar. A la Per Pau també et tot vas arreu, cagar. Sí. I de cop estaves allí serio posant-lo todo. Pap! Venga. Marcant territori, vamos. Bueno. Perquè sapiguéssiu que si mai quedeu en mi, sapigueu si he dinat unes gentilles. Pregunteu-li abans. I llavors vos inventeu una excuseta o algo per salvar-vos. Per salvar-vos Sí, tio. una miqueta. Ah, es que me dejé el pollo en el horno. Vale, bueno. Bueno, pues, Mac, faig... a vostè.
és clicar ja o no? Altra vegada, per favor. Quiero girar. Enfoca'm. Aquí m'han anat tot No, 10, és que hem de fer una patada. Vale, jo ne tinc una, si vols. Tu tens alguna pensada? Per No, ara no. Diu que torna a tirar. Torna a tirar. Torna... Per què? Per què? Voleu una altra? Vinga, va. M'ha salvat Dios. Postproducció. Postproducció de què? Això Això és en directe, això és en directe. Altra vegada? Tret personal. Bueno, va. A nosaltres hem de dir un tret personal de Marc. No, ell l'ha de dir, o sigui, per a que el conegui que lo públic, això és més que res, perquè molt de fer el capulla per aquí, però no mos donem a conèixer realment qui som. Claro. Què mos agrada, què se mos dona bé, què no. Quins síndromes de trastorn d'atenció tenim. Jordi diu que sóc autista. Però jo no sóc autista. Josep, un botó adequat per a la situació, per favor. A veure. Josep, has d'estudiar Josep, això, eh? sí, Ho has d'estudiar! Has d'estudiar els botons, Josep. collitons. Bueno. A veure, jo trobo que no sóc autista. A veure, però explica't. Pues deixa'm Però, parlar. a veure, però això, Deixa'm parlar. però això com és broma no cal que ho digues, home. No, vale. Digues alguna cosa de veritat. Un tret personal que trobo que tinc jo... Bueno, és que diré un dolent, que sóc una mica hipocondríac. Què és això? Que a la mínima ja m'assusto en tema enfermedad. Saps? De que, ai, és que tindré algo molt xungo, no sé què, no sé quant. Okay. És una cosa que trobo que s'ha accentuat bastant en el tema de la pandèmia esta, saps? Perquè va haver una temporada al principi que sempre se parlava del mateix i tot, i pues em van menjar el coco, saps? I entonces pues ara penso... O sigui, me fa temor tindré una enfermedad crònica d'aquestes xungues. I penso que la tindré i que no sé què, no sé què. I això seria un tret personal. Una cosa que sé que tinc, però... Així que ara, si voleu assustar Marc, ja sabeu. Home, no. Li dieu A veure, no. que té un gangle inflamat o alguna cosa. No, però mira, una cosa que em va passar. Jo faig atletisme. I, o sigui, hi anaven les sabates de mon germà i el peu dret lo xafava així en d'allò. Cap a dins. Cap a dins. I entonces agafa i me diu l'entrenadora, me diu Marc, trobo que xafes cap a dins. I bueno, jo me vaig plegar en aquell moment, perquè vaig pensar, merda, que tinc un problema d'esquena, que no sé què, que si la cadera malament. I bueno, això, però que al final era que mon germà, pues, o sigui, són maneres diferents de caminar. Sí. I això, i ens portava una sabata d'ell i... No, que després cada una també marca com se degenera el cartílag i això, depèn com xafes. O sigui, si xafes cap a dins és possible que vagues de genolls cap a dins i quan siguis més gran foti un angle guapet, saps? No, jo trobo que xafo prou bé. Abans xafava molt cap a fora, els peus, però ara xafo... Jo trobo que de normal xafo també més cap a fora. I quina és la manera correcta? Com ho sabeu? Que esteu Clar, és que cada peu és un món. Hi ha gent que té els peus plans i dona com un pato. Sí? Així. No sé, sí. Hi ha gent que té molt de pont, després també. Diuen que es donen. Pues bueno, esto és el meu tret personal. Va bé? Sí, perfecte. Vale, pues li passo a la tablet House Red. A veure. A veure. Recomanar sèrie. Bueno. I això que ho ha de fer jo o vosaltres, Sami? A veure, tu Ah. has de recomanar la sèrie als nostres seguidores i seguidores. Pues... És que de sèries senceres m'he vist... Poques, superpoques, Élite. No ho sé. Pues una pel·li. Ah, molt bé. Una pel·li. Buah, una pel·li, vale, que em va agradar molt, que vaig veure fa poc, va ser Ready Player One. De... Com se diu esta, home? Steven Spielberg, era? Sí? No sé. Molt xula. No sé quina és. És xula, està a Netflix. De què va, més o menys? Sí. O se basa com en un futur distòpic en les tecnologies, en avançar les tecnologies i tothom té com a un personatge virtual. Bueno, un personatge virtual, no sé si tothom o com, però que juguen a jocs online de realitat augmentada i realitat virtual i... És que no me'n recordo si anaven en punts o no, em penso que no. Però bueno, que entraven als jocs i això i tenien com una segona vida dins d'això. Vale. I pues... Bueno, hi ha una història. Se li ha parda, podríem dir? Una mica? No molt. Bueno, no és de liar molt parda. Però els efectes i això, que és el que m'agrada, és... Era com realitat augmentada d'esta? Bueno, no, com si estiguessis dins del videojoc. Sí, molt bé, hi havia trossos, era... o sigui, real, i hi havia trossos generats en 3D. Vale. Per simular el joc. Està guai. Molt xulo. Molt bé, no? Sí, no. Passem a la taula de Jordi? O això com va? Bueno, això en teoria és una tirada a cadascú. Anar fent, no? Si voleu fer una altra, vaja. Vamos a pasar la tarde. És que ha sigut bastant ràpid, voleu que em féssim una altra tirada? Vale, va. Home, claro, tío, nos queda un munt de datos. Claro que sí, Que home. falta unes seccions recollades.
Ruleta.com, rellenem aquí una miqueta, ja, secció. Mira. No, perquè després tiro un toc Què posa aquí? Què és? Què posa? Imitar un sureño o una surenya. Imita. Però això és algú que coneguéssim nosaltres, que no ha de ser famosillo, algun Pot ser que sigui famosillo. una mica conegut. Claro. Hòstia. Bueno, sé. Claro, perquè si tu imites a algun amic que tenim tots en comú, La gent no ho o amiga, entendrà. ja. Pensa que això va per tota Espanya. És igual, imita-li pot ser... Se fa famosillo. Sureño. Que damunt has limitat, Uah, és que i damunt que és difícil. Ja. Pues català, Català. A un català. Escolta, que me quedo igual, o sigui... A veure, va, pues un sureño. Que tens tota la càmera per a És tu que company. tiraré per un clàssic, no? Però... A veure com ho faig. I l'hem d'endevinar? Sí. Vale, va. Molt bones a tots i a totes. Jo sé qui és. és que és molt fàcil. Però a veure, no sé qui és, continua una miqueta. A veure com ho fas. Vale, faré una altra. Faré una altra persona. Jo sé qui és. Però això què és? És conya, no. Vale, a veure. Hola, xics i xiques. Ja sé qui. Avui farem un maquillatge especial per a Sant Joan. Per anar ben guapes i ben guapos, si voleu. Maioletes. A la... Bueno, pues sí, hacemos ¿Sí? mayoletes. Sí, home, collons. Sí. Molt bé, mayoletes. Sí, senyor. Tiro jo. Tinc més poca gràcia que una bossa de pataques. Però és que has posat xungo perquè imitar algú ja és complicat. Imitar un sureño o surenya... Aquí hem vingut a jugar, o no? Ja. A ver. Pregunta peliaguda. Altra vegada. Va, Ara sí, home. que és que de realització mos diuen que no. Va. Realització que s'estudi els botons i que no mareja tant. Ui. Va, torna a tirar. Vale, va, torno a dir. Que vols no. salvar, Cago en Déu. Va, que sí. Ara dis-ho sense plorar, per favor. Què ha dit? Anècdota a lo Ara dis-ho semàforo. sense plorar. Anècdota a lo semàforo. És que... Hòstia, és que contar-lo... Doncs tens unes Te quantes. puc ajudar, si vols. Però hem de contar-lo d'ahir. No, però n'hi ha més. N'hi ha més. Sí, joder, n'hi ha un munt de... Vols que t'ajudi, Des de que vas començar, Ja, però és que si hi ha moltes que no puc contar perquè les reservem per a quan vingui... doncs aquelles no cal, alguna altra. Claro. Quina? Jo què sé. Bon, recordeu, tu potser no ho saps, però quan un de Fàbregues, quan no havíem ni començat un podcast, mos va dir de fer-nos de sí, manager sí. o alguna així? No, tot el merchandising. Això, ho va dir. Què merchandising. dius ara? Sí, és veritat. Pagant-li, Conta-ho, suposo. conta-ho. Què t'ho va dir tu? Bueno, Bueno, no, a mi... no sé, o va dir o per Instagram o no sé com va ser. No sé Bueno, com va la ser. qüestió és que mos va contactar i nosaltres estàvem en l'època en la fase de fer propaganda o, Sí. muntar a veure com ho fotríem tot. I pues, segur que ens va contactar i va dir... Mira, que Però vos parli- ho hagués fet de gratis Espera, o pagant? que parli aquest Jordi i jo faig peixet. Sí. Vale, va. sí, fes això. O sigui, perquè jo Enfoca- tindria que contar enfoca- l'anècdota. Enfoca Enfoca'm a Marc mi. i jo parlaré. Ah, Preparat? 3, 2, 1, ja. Pues bueno, la qüestió és que sí, ens va contactar un home que penso que, bueno, és igual, no direm en treballa, tot i que ho he dit, perquè sóc un casurro, però, i me dic Marc, però la idea és que com a que ell volia anticipar-se al nostre èxit Mm. i Bueno, proposar... èxit, bueno. Sí, però és que no havíem fet cap podcast, saps? I ell dia ja que ens volia portar el merchandising. Ah, sí, fer samarretes en Sí. el logo, que li havia molat molt el logo, que a veure, també he de dir, el logo 100% nostre tampoc és. Què? A veure, fet nostre és, És fet nostre. però a veure, al igual que no, moltes a veure, coses, Qualsevol artista s'inspira en coses. Nosaltres ens vam inspirar bastant en algo. Bueno, en un semàfor, Ja, és que- Vull dir, un poc més. O sigui, a veure, el títol de tot això vam estar pensant, vam fer un llistat, Word, un brainstorming. Vam estar... Sí. I vam A començar a saco. dir un munt de noms. Els vam ensenyar? No. No, els vam I fer. no sé si estan guardats, però trobo que sí. Un dia... Bueno, ara no em fotré buscar-los, no? Per això. I bueno, hi va quedar el semàfor i després d'allà ja vam començar a fer tot això. Però a veure que el logo, és que no sé, és un logo. Bueno, la idea és això, que un sonat va Sí, agafar sí. i ens va dir que ens volia portar el merchandising, que no sé què, bueno, no ho sé. Així van els negocis Home, un aquí. sonat pobre damunt de que... Home, que a veure, és s'ofereix, que realment... Sí, home, però este va ser viu, en plan, si no triomfen, que els donin pel cul, i si triomfen, ja m'he posat la papeleta de portar-los això i m'han dut comissió el que sigui. Ah, Ja, bueno. però saps com costa fer merchandising? O sigui, vull dir, Ja. has de fer 50 samarretes o 100 samarretes o alguna així, si no les vens, què fas? A cascar-la. I qui va per aquí en un semàfor pintat aquí?
Ui! A la solapa. Això se t'ha ocorrit a tu tot sol o com va l'assumpte? Soc molt list. No, però m'entens? No, però vull dir, és una anècdota que dius, joder, Sí, va ser molt surrealista. ni nosaltres apostàvem un duro per nosaltres i este bé, i per si acas posa la pota, saps? Allò, vinga. Home, ojo que aquí... Mira, pinxa'm. Bueno! Si hi ha alguna persona, empresa o entitat que vulgui fer de sponsor d'este... Home, no sé, sí, a veure, no? Que vulgui fer de sponsor d'aquí, que vulgui aparèixer per aquí detrás, que contacten nosaltres per Instagram, per YouTube, per on vulgui. Per Twitter també tenim... Per correu també. Per correu electrònic també. losemàforo@gmail.com. I Twitter i tot és el mateix? Sí. I au, una mica d'eurets també anirien bé. I però és que tot s'ha de dir, a veure, estem... Aquí, Han posat això molt no, de és, butxaca. això no és com abans que es poses 4 webcams una cadascú a casa d'ell. Ja ves, aquí mos hem trencat més el cap que el pròxim No, dia. I la billetera també. La billetera també, però Per bueno. favor. Fa plorar veure, la billetera. Però quin dia? Quin dia? Bueno, algun dia dels pròxims ja us ho explicarem en detall. Sí. A mi jo no he pagat encara, però quan pague, Catalufo. que pagaré ara després. Catalufo no ha pagat res. Ho pagaré tot junt perquè feia menys mal. Bueno, Bueno, Lo què? que ho pagaré tot junt perquè l'hòstia sigui pap i ja està, saps? M'olvido. Platellat i m'olvido. Però bueno, això. I ara, Pau, te toca Torna a a tu. girar. Que l'anècdota l'ha contat Jordi. Perquè ja... És que va contactar Ja. tu. Me penso que va contactar tu. Si no ho hagués contat. Vale, xanan. Altra vegada, col·lega. O què? Giro una altra vegada, no? Sí. Ai, mare. És que tenim aquí dalt el pantalla i l'iPad i tot. Com copies això? Pregunta a qui vulgues. Vale, has de fer una pregunta a un dels dos i te l'han de contestar. O sigui, surts guanyant aquí. Esta és una ruleta benevolusa. Vale, que és perdó, que jo benevolent. fer preguntes així al moment... A veure. una inquietud, algo, Una lo que sigui. inquietud. No tens per què anar a destruir-nos la vida, saps? Bueno, Preferiria que no. Lo primer dia. programa és per a... conèixer-nos una Contacte. miqueta... Ara, vale, avui a casa, si vols dir, el pròxim dia si li toquen este, li fotré pam. Ja te Vale, la doncs penses. a veure... Primer de tot, a qui va dirigida? Home, primer deixa'm pensar la pregunteta. Vale. Lo realitzador, si té alguna idea així que em vulgui comunicar... Lo resolc, deixa'l que ja fa prou que pinxa càmeres i clica botons. I diu que altra vegada... Entre 4 no en fotem un. Això també és veritat. És que clavada! A veure, una pregunteta. A mi no em féssiu este tipus d'això. Pregunta qui vulguis. És de sucre, no? Jo soc una miqueta, és el meu primer programa, tio. Programa. És el nostre també, eh? Vull dir, No, aquí... Però, tu tens una experiència ja d'una Però temporada. tu ets molt suelto. Tu ets molt ben paraula, tu ets molt suelto i estàs en este món. Sí, no sé, detrás de les càmeres. A mi... Bueno. Bueno, anava a dir una altra cosa. Para de parlar i pensar. Vale. Vol dir que en 5 minutets, pues, vale? Vinga, Sí? va. Jo no sé si ja veureu, trobo just més Claro, costa aquí. no estarem aquí parats perquè no avanço. Claro. Bueno, si algú està interessat en ser el tercer component Que sigui més ligero. Què? Perdona. del grup de semàfor una mica més... O sigui, demanem una persona que sàpiga parlar i que sigui dinàmica. Entonces, si hi ha algú que vulgui leer el color verd i vulgui substituir esta asiento d'aquí... Que espavila't, va, que és una pregunta. Va, tiro jo, pues. Vale, va. Hòstia, macho, és que Ah, aquí- voleu tornar a tirar? Va, mentre- fem tres? Mentre m'ho esperem. Va, doncs fem 3 tirades, senyors, va. Ah, bueno, te tocaria a tu. Anècdota del semàfor. Que escolta'm, esta ruleta què? Bueno, va, doncs torna a tirar. Torna. Que si no en trio una. Me cago en... Pues mira, faré... No, a tocar. Que vos esteu passant pel forn la mostra. Recomanar una cançó, Faig recomanar una cançó. Faràs el que surti a la ruleta i punto, esta és la bona. Recomanar una sèrie, merda. Bueno, recomanar una sèrie. És que jo no soc molt de sèries, No m'agrada. I una pel·li o anime? Bueno, no, vale, sèrie. La de Death Note. Està en Netflix. De què va això? És un anime. Sèrie anime. Que són molt 37 bona, episodis, uns 20 Quants? minuts. 37. Però són 20 minuts cada episodi, I si us agrada el tema de policíaca, misteri... Bueno, més que O misteri... sigui, jocs mentals, Sí, no? jocs mentals. Sí, és brutal. O sigui, és com un poli que intenta caçar un lladre, vale? I No cadascú sé si- d'ells l'intenta fer el lío a l'altre. Saps? I sempre van un pas per davant, però brutal. Sí, és com jo sé què farà aquell, per tant m'anticiparé d'esta manera, no sé quantos, i se m'estan apagant totes les càmeres. Què dius? Així que només estic jo. Mos fotem allà, Sí, me'ls posem tots en jardí. Bueno, però és igual que ara ell ja... Tu ja has recomanat la sèrie esta. Sí. I ara... Vaig a...
Vaig a tirar la ruleta jo. Bueno, haureu de fer de mi de moment perquè Bueno, fes, Josep Jordi. està arreglant... Bueno, espera. Ah, molt bé, Josep, passa atento. Sí, és que és l'única que És funciona. multitasking, xaval. Vale, vamos allá. Ah, que surt. Veus? Landscape. El pavilat. Recomanar una sèrie. Tornem a una altra, no? Ei, vaya ruleta, Jordi. És que a veure, lo que hay... No hauríem de fer tantes tirades, però com Pau ha de pensar, provet. Sí, estàs pensant mentre? Sí. No sé, no recordo. Tret personal. Va, sí, bona. Vamos, chavales. Vale, pues... Però dolent. Dolent. Ah, pues jo anava a dir alguna del que faig. Que tu a mi no em diràs el que he de fer. Però Pues és mireu, que- Però el que faig, no, Jo, tret personal. aquí en les meves pintes de vikingo, jugo professionalment a Pokémon. I cometes. és veritat damunt, saps? Sí, sona absurd, no? Però... Entre cometes. Te ho juro. Què és això? És que tindria que tindre un micro, perquè És que sí, tio. Cabron. Bueno, pues això. Si Pokémon és de niños, bueno, el que dic és, la idea és un joc d'estratègia. Llavors, fa només un any que et jugo, ni això quasi tampoc. Diguem en tornejos oficials, i la veritat és que de moment bastant bé. L'any que ve, si el coronavirus no es permet, intentarem Què collons sou, anar al Mundial. desgraciat? És que ja estan com càmeres. I... O sigui, ho he dit jo fa un moment i me dius no, perquè em quede aquí i ara que... Però Ai, m'esteu intentant treure el protagonisme, voleu parar? Doncs sí, nano. O sigui... I bueno, això, que l'any que ve anem a buscar els mundials. Si anem, farem un especial mundial, farem un petit videoblog per al programa. Sí, xaval. I, bueno, també he de dir que he tingut un passat semiprofessional també, també un altre sobrinyo, un amic meu, Josep Antoni, que des d'aquí li envio un missatge, al Minecraft. Ojo, Calla, en sèrio? no ho sabies tu això? No, això no! Doncs pues mira, hi ha una modalitat de joc al Minecraft que es tracta, si vol atrapar la lana. Atrapar la lana? Al Call of Duty és com atrapar la bandera, Sí, o sigui, hi ha sí, dues sí, bases, sí. vas a buscar-ho i tornes. Pues, i jugava en el millor equip d'Espanya. Què diu ara, este? Quan tenia uns 15, 16-17 anys. Jordi Niño Rata, tio. Super niño, o sigui, no era niño rata de caràcter, però Ai, ai. el joc de niño rata total. No, jo me prenc els jocs en sèrio. I- La gent juga per jugar, però jo jugo... És veritat, perquè si sóc el puto amo, doncs mira, Però a mi no m'agrada. Jugo al Minecraft ja. Però ara és que ni això. No jugo. Bueno. Vaig acabar la... I si mos contes més sobre això, ences? Què vos ha de contar, si és molt dolent? Ja. Vaig acabar la 1 el 26 i no hi va l'ordenador de llavors. En sèrio? Sí, t'ho juro. És que no és perquè el 8... Mira, parlant de videojocs, tu, Pau, que potser el que menys... Tu què jugues o què tens? Quines consoles manejes? Cap. No És jugues que a res? cap, no. A res de res? Bueno, de petit ara tampoc? Tinc el Sudoku al mòbil, però... Espectacular. Sudoku, jo també jugo a Sudoku. Però és Però que no ho sé, de joc. Ni de xaval a Nintendo DS, res? Ah, bueno, sí, de petit sí, però no ho sé. Però en plan, Sempre m'avorria als 10 minuts o no ho sé. Ja, a mi em passa M'he això. fotut jugar a la Play o algo de mon germà i no duro. A veure, als 15 minuts ja, no sé, m'avorrixo. Sí, a mi em passa el mateix. Jugava a Nintendox. Home, Jo al Brain Train se dia, Vale, sí. o el Mario este 64. Com Mario se diu? Kart. No, no. Ah, vale, Un que anaves pel món que hi havia un castell i te n'anaves per baix de l'aigua i podies accedir a... no ho sé. Que et podies Vale, tirar el bueno. personatge. Vale. Com se dia? Super Mario 64? O què era esta merda? Eh... Aquí que juguem al partit en Cou fent mímica o...? Què dius? Bueno, és que... Perquè ho dius per ell? És que tindria que tindre una GoPro aquí. Aquí penjada Sí. així. Ui, mare, que quasi arranco el cable de I la... tu, Marc, que videojocs? Jo Nintendox, Super Mario 64 i Minecraft. Bueno, tu també t'agrada Ah, molt com a mi PC. el Zelda. Ah, bueno, sí, el Zelda és veritat. Zelda són molt bons. I l'Age of Empires també, l'Age of Empires, Sí? que és estratègia. Has de construir una civilització en l'ejército i O tot. sigui, estos anuncis de merda que surten al YouTube, tu te'ls No, tragues... però era de l'ordinador? Sí, però és que aquest joc és del 2000, Jo, Ja, és que ja jo ho ju- sé. A veure, Ai, mare. en ese sí que em pegava velociades, veu? Però era petit i no me n'enterava de quasi res. Vicios. Bueno, i, a veure, no sóc massa bo, però controlava del tema. Controlar, no? Sí. Pim-pam, no Sí, sé, no sé. Collons, I, nano. bueno, després lo que era l'Space Program per a... Lo que? Un de coets per satisfacer la meua cagada acadèmica. Oh, mare de Déu. Joder, Marc. És broma. I què més?
Bé, que se criden. Jo, PSP, PSP! als worms estos, als gusanos. Oh! Mm. Buah, espectacular este joc. Este sí que m'encantava, veus? Molt raro era, però era boníssim. Com se dia? Worms. Tenies com a diferents gusanitos Molt bé. per un mapa i els mateixos per l'altra banda com a que eren enemics. I tens diferents armes limitades i les utilitzaves per a matar l'altre equip. Però els cucs no es movien, saps? Tu les armes no no sé tenies... quin joc és. Bueno, T'ho juro que no. No. espectacular, però molt raro. No sé, potser... Jo em pensava que era l'únic que el jugava, mira. Ah, sí? Sí. Per la PSP també? No, era Nintendo. Ah, Xaval de estava Nintendo. pels dos. Pues és raro, tindre un joc per les dues consoles. Què dius? Home, normalment ho troben... Home, PlayStation i Nintendo que... Per la PSP? Bueno, los de Mario i tot això no, però PSP, molts PlayStation. d'altres. Pau, Què? hem passat 5 minuts. Ja, si jo la tinc de fa rato, doncs ho he dit. Ah, doncs vinga. Bueno, no ho he dit, però la tinc. Diuen que t'esperes de meva empresa. No. Però bueno, dis-nos a qui va dirigida. Sí, de moment. Buah, és que la podria fer els dos, en realitat. No és tocar collons ni res, perquè ha sigut una pregunta per a un dels dos. Vale, pues així gastes la tu. Vale, perfecte. Podríem fer la pregunta i la contestem alhora. Home, no, perquè és una miqueta... Superposat. Vale, tu primer, Marc. Ja està. Vale. Vale. Pues no res. Bueno, em diuen que m'espere. Da igual, et deixo en el plan este. No passa Claro, res. home, que no passa res. Digues. Com vos veieu als 35 anys? Pues, Ara, tenint com en vos compte- veieu als 35 anys? Però de què? D'estat civil? De tot. T'imagines, Anna, estàs treballant, estàs baix d'un pont, tens una empresa... Fills. Tens fills, sí. T'has fet mariqui? Me veig... No tanques mai la porta. Me veig en parella? Ja, aquí ja Bo, és Felip. surrealista. Home, tinc 20 anys. Trobo que d'aquí 15 sóc capaç d'aconseguir una parella. Estàs sent molt optimista, eh? 15 anys? Sí. Home, Li has dit que imagine, i ara està ara estic imaginant. imaginant. Pues bé. Tu gracia ha abandonado el podcast. Jo me veig en parella, no una casa comprada, però potser ja mirant-me una casa per a tal, però vivint a un pis d'estos de lloguer encara, Vale, una casa on? a una ciutat, Una ciutat, 35 A Espanya o fora? fora, trobo. Jo em veig fora. I és que jo una temporadeta m'agradaria treballar fora. És que... Jo també. Però 35 anys, ja? Estem parlant? Ah, bueno, clar. Sí, és que això és Però què bastant. vols dir, que aquí ja t'has de començar a estabilitzar? Home, O sigui, als 35 anys potser... Vale, Quan 35 comença anys. l'edat d'assentar-se potser vol tornar aquí, saps? Pregunto, no sé. Vale. Sí, és que a mi m'agradaria anar volant a algun puesto i refer el nido aquí. Saps? Vale. I I vols ja- 35 anys buscant casa per aquí? No, vale, sí, entes trobo casa... No, però més que buscar casa, a mi m'agradaria fer-me la moca. Ja, bueno. Tinc al cap com m'agradaria que fos. Com? Pues a l'estil, com si diu, modernista, però de roquetes. Que són unes cases que els marcs de la fatxada són de pedra, saps? Vale. I les de les finestres també. Sí, són Ah, cases vale. senzilletes, però que tenen la cosa esta. A mi me fa gràcia això. I després que en vez de tindre taulada tenen un terrat en una valleta, així de pedra, al terrat. No sé, trobo que... Mira, saps? I després Nice. això, pues me veig pues, fent-me-la o alguna cosa així. A un petit terreno, però clar, depèn de l'economia i de tot això, no sé. I en treball normal, no em veig guanyant la gran pasta. Però a una empresa de per aquí? O més tirant cap a Tarragona que et toca viatjar cada dia? No ho sé. És que d'aquí 15 anys potser el tema de l'internet anirà encara més bèstia i potser sí que pots treballar des d'aquí a casa, saps? Potser, Ja, també és veritat això. perquè, no sé. O sigui, jo estudio enginyeria, on potser puc fer la feina que faria l'empresa fer-la a casa. Una altra feina potser no, però està trobo. Ja. No sé. Tu? Buah. Ah! Als 35 anys. I jo sé el que dirà. Home, jo suposo que em veig en parella. Suposo, no ho sé. Sense fills? Espero. Si la parella diu que vols fills... Mira. Me toc el micro. Pues, Si la parella, Tu lo... Ah, vale. bloquejo el gatillo. si la parella No diu se que vols dispara. fills, tu tindràs fills. Eh? jo No. em Veig... I si en vol dos, no tindràs dos. Digues. Jo me veig en... Aquí, me veig aquí, en parella sense fills, treballant... Hòstia, en treballaria. Jo crec que estaria treballant o a un gimnàs, o si pot ser, que és el que més m'agradaria, a un institut, i si ja és lo de roquetes, molt bé. Roqueteros, panxa buida de musteros. Manel, si vols això, guarda'm la placeta, home. Que me queden pocs anys per acabar, va.
que te fotre els crios més forts que el vinagre. Hòstia! No, llavors... Vale, la casa me veig ja començant a construir-me també o comprant un terreno. Però una pregunta, vosaltres quan diu construir, els vosaltres participen a la construcció o... Sí, jo sí. Home, te surt més barat també i te fa més gràcia, no pot ser. Ja, és que després, Ja, és que sí, veus sí. entres a casa i dius que aquesta casa l'he fet jo. És tatuat? L'has provat? Este no, però este sí. Sí, no sé. A mi em faria gràcia. I me veig en un terreno en gallines, Hòstia! un terreno en hort i fent-me un gimnàs a casa. En plan gimnàs d'arts marcials, en plan baix tatami i 4 sacs i algo. Què és tatami? Això que no és espuma, és algo bla, però... Ah, vale. Saps? Bla però dur, és Tipo per a... un parquet, no? No és tipo un parquet de bambú o alguna cosa així? No, és com les colxonetes de cole típiques, però més fines, més compactes, i que si caus no t'absorbeixes, però te para la caiguda. Vale. I... Què més havíeu dit? Ja està. Només No, això. I treballant... Quin jove Ah, més ja ho ben has dit, aparaulat. Un gimnàs. Però algo així. No sé. Molt bé. A mi em faria gràcia tindre... Tu has dit això del tatami i tot això. A mi em faria gràcia tindre com una mena de... Com se diu això? D'almacentet en la teva taula d'eines, saps? Oh, jo també. Per fer cosetes. Oh, i una sala friki però enorme, en plan... Jo a la friki, no. Tele, switch, un munt de decoració guapíssima, guitarra, buah, sí. Això és el que... Pasta, invertir, pam, buah, xulíssim. Jo lo típic d'allò. Lo típic... Me molaria molt a la meva casa com una cúpula de vidre. que escolta, ja no se fan ves. d'una mansió, Buah. cabron. No, però en plan, almenys un terrat lo Claro, però és que, cobreixes. com vos esteu imaginant això? La caseta... Jo m'estic Jo imaginant molt humil, la veritat. en una cúpula. En una de vidre. silsila No, cúpula, però- ja. No en no gran disseny super... O sigui, no la vull supergran, però el pis de dalt pot ser dedicat tot a lo que he dit això i que la terrassa sigui com una mica sortint i una miqueta de cúpula de vidre. Ah, bueno, claro, si diu que no vol tindre fills, s'ahorra 2 habitacions. O una, Bueno, saps? És veritat. però arribaran algun dia. Ja Claro, o sigui, això no puc tancar la porta, saps? Posar el corto del tatami aquí que es peguen i... Hòstia, tio. Però ha de molar molt, poder sortir de nit, per exemple, ahir que veus totes les estrelles i potser gitar-te a la cúpula, o sigui, dormir en el cel a l'aire, hòstia. Estem fent propaganda de les Terres de l'Ebre. Però només peus d'aquí, Vale. No sé, jo una casa... Jo bastant... És que la casa que dic ara va ser una casa que vam construir amb uns iaios. I, bueno, és una casa de 3 pisos, que no és molt gran, però bueno, vivien 7 persones. Però tu t'imagines vivint al poble o a fora? No, jo a les afores. Tipo, on tinc una finqueta que és de cultiu que una caseta. Pues seria lo terreno més petit, en un hortet i 4 merdes més. I a mi i fa la curiositat, podríem... La gent que m'ho està veient, si encara heu durat fins aquí, escriviu com vos veu als 35 anys. No mos interessa. Què dius? Feu, no? a mi m'interessa Claro, a mi i el també, pròxim a mi programa farem un recull A mi de m'interessa- respostes. A mi m'interessa rock. Rock. M'interessa rock. Llamamiento desde aquí. Pauls, sí, no, ¿por qué? Sí, no, es tu ídolo, sí, no, ¿por qué? Responde. Responde. Ai, això de... I tu, Pau, claro. Ah, perquè sí, Pau. Pau. Home, però era la meva pregunta cap a vosaltres. Bueno, però ara Tiro la ruleta, me toca... agafes l'1, traus la carta aquella, pam, Claro, te toca a tu. Buah, pues a mi, jo com me veig? Home, pues jo me veig, espero que treballant de lo que vull, que és tindre una productora meua. Hòstia. Lo Semáforo Production seria... Ai, però la cosa comença, Però sí, pues això m'agradaria. Tindre una productora meua, fer pel·lícules, però les pel·lícules en efectes visuals i tot això, saps? O sigui, tipus de, Sí, no de ficció. espanyoles. Mira, No espanyoles. el realitzador ja està dient que també Vol participar. Más uno a eso. Sí. I bona pregunta, però en parella i fills, sí o no? als 35, no. No, encara no. No, i en parella no ho sé. Si la meva parella va al meu ritme i... Bueno, el meu ritme. Sí. Si fem los dos el que mos agrada i això, sense estar condicionats segons quines coses i dependents de tot això, pues llavors sí, però si veig que m'ha de tallar... Home, és que tu lo realment, rotllo, lo de tindre fills, tu cap a pots prendre fora. més en calma, perquè... O sigui, tu faries in vitro o adoptaries? Jo, pues no ho sé, és mirar-ho bastant, però... Bueno, una pregunta. Però clar, en plan, ell pot esperar a fer-se més gran, pot ser a ser pare, perquè... És igual, Però com més edat tens, tens més perill ja que surti malament. I jo? Claro, tu no, tu si fas in vitro, per exemple, Ah, però tu vols dir per l'esperma o pels òvuls? jo ho dic pels... Claro, com tu ets homosexual, si... Claro, Com tu ets... vull dir, claro, llavors, vosaltres quan diguéssiu ara, mirareu
d'adoptar llavors o fer in vitro llavors i podreu triar més o menys quin perfil voleu, no? Home, és que no sé com va, no sé si ho pots triar tant així la carta, Però, per exemple, tot això. Si adoptes un crió als Però- 47 anys, no te'l portaran als 15. I que això no és la següent, eh? Vale, no, ja, però no ho sé, no ho sé. Jo a mi m'agradaria tindre el de sang. O sigui, de sang a veure, pues en Sí, el sí. meu ADN i això. De tu amo. Però potser d'aquí temps canvio o en la parella veiem que no, és que no ho sé, tio. Però als 35 anys no. I si la parella m'ha de tallar les ales, tampoc, carreando. Això jo també ho penso, però després, és que després també tan merdes, saps? Em merdes en què? Bueno, pues, jo què sé, per exemple, acabes d'estudiar, te fots una faena, i un dia te surt un algo, un pero o un algo, saps? I no acabes de tirar, o no sé. No, Potser- però jo potser sí que tens- trobo que als 30 i pico d'anys potser és el punt pic on tens la suficientment experiència i encara el temps per davant com per a poder agafar un projecte bo. Mm. I molta gent el que fa en aquesta edat és tindre un fill. I jo des del Ja. meu punt de vista, és que això és tirar a la basura el teu potencial, entre cometes, perquè tindre un fill... Però és que a també veure, són les expectatives. Hi ha gent que pues, se conformen a això. Claro, evidentment, però vull dir, si tens plans de fer... Ja, està clar. Jo, no jo pots penso posar-te així, a tindre fills. Ho sento, és que... I a quina edat no tindríeu un fill? O sigui, per exemple, jo als 50 diria massa tard. Bueno, pues jo de tard... Jo si és adoptat, sí, els 50. Sí, jo de tard no em tanco la porta, ara de pronte... Pensa que als 50, quan tu tingués... 70 anys ja té 20. Sí, Però És quan als comences 50 anys podràs ser pare millor que als 35. no ho sé, eh? Tio, més experiència. Home, ja, però... Veràs les cagades que fan els teus amics tenint fills. Com més gran... I m'apuntaràs i diràs, a mi no, company. Però com més gran, més probabilitat tens de morir. Pues Bueno, més herència claro. pel crió pronte, tio. A veure, No sé. Jo als 50 trobo que és massa tard. Jo me provaria de meta 40 i ets un pic. semental, tu, quan Ara mateix. Que vulgui un crio... Hòstia! Animal. Que és conya. No. Però jo tinc bona gent. Lidera el semáforo, pero también a las nenas. Ojalá. I, bueno, a prendre pel cul la ruleta. No, Sí. vosaltres heu tirat 3 vegades, jo 2. Va, pues va, tio. Home, si t'ha costat tant... Què m'ha costat tant si t'has enrotllat un munt de rato aquí? Perdó. Toca-li la cara, home, toca-li la cara. A veure. Anècdota? Va, sí, una altra. És que jo diria una anècdota tècnica. Ja, però... Home, la setmana passada que també vam tindre, va ser com el divendres este passat, però en l'àudio. Pues és que això no va dir. O sigui, si Vam vols. estar. Vosaltres heu vist Ghostbusters? Pues lo mateix. O sigui, vam començar a gravar, això vos ho explicaran en més profunditat quan Vale. parléssim en Josep Sánchez al programa. Però això, que estàvem gravant, fent proves d'àudio, no sé què, mos havíem comprat els micros, què passa, no sé què, i sentíem un pit tot el rato. La nevera feia pit, teníem els altaveus connectats aquí, l'amplificador, el Bluetooth, l'aire condicionat, la tele, l'HDMI, i no sabíem d'on venia el puto pip. És que ni puta idea. I vam estar 2 o 3 dies així, que no trobàvem no sé què. I hi ha un dia que no sé a qui se li va ocorrir de dir anem al pis de baix, a veure si encara se sent igualment. Ah, sí, jo t'ho Sí. vaig dir, no em penso. Pot ser. Anell, jo i Josep vam baixar, sí. Vale, sí, i llavors se van emportar un micro connectat a l'ordinador per tota la casa i van veure que se n'anava. Bueno, pues resulta que era de l'aire condicionat, tio. No podem tindre aire. Vam això. baixar els buffers Se estos mou d'aquí tot. dalt. Sí, vam desmuntar els baffles de dalt, tot, Sí. Va, desgraciats. Bueno, vam apagar la nevera. Sí. Bueno, és que de tot. Ah, i després també vam posar els... O sigui, vam dir, los baffles no tinguin algun magnètic allà dins. sí. I posem els baffles al vàter, que aquí hi ha un vàter. Sí. Tanquem la porta i entonces vam anar en l'ordenador com qual bàster, mirant a veure què és el que pitava. I no sé què collons va passar, però apropo el micro a la porta i sent... "Piii", no sé què, saps? I la porta i torna... Saps? Però això de què va ser? Dels altaveus o algo? No ho sé, jo encara no ho sé. Jo tampoc. Però no crec que sigui nosaltres, perquè els tenim aquí dalt i se sent... Bueno, de Ja, tot el que ja. hagués pogut ser ha sigut l'aire, que és el pitjor, perquè sí. m'està sumant el llum. A mi també. Jo com Però és m'aixequé que de saco, l'esquena... Vale, quan s'acabem ens girem los tres. No. Ja, Què vol dir que no? Que I no avui, passa no, res, avui no he fet massa sol, eh? Ja? Avui encara, que avui Ja, és dia imagina't. tapadet. Vols tindre una conversa de tòpics, ara? Eh? Una conversa de tòpics? Què és això? Bueno, Ennuvolat avui, no? Com? Ennuvolat avui. Sí. Pareixia que anés a ploure, però al I què, final... tot bé? Bé? Ah, vale. Bé. Bé. 4 gotes han caigut? I la dona què tal? No en tinc. Ah, No. Bé, no? Bé, pues, bé. I tons pares què fan?
anar tirant, Anar tirant, com no? pots. Sí. La És que feina la bé. cosa està difícil. Sí, Anar tirant, com sempre. Per això, a mi no ha fet massa mal, no? Heu collit tomates ja? Estan verdes. Sí. Sí, acidès surten. Alguna sí que ha sortit, però... Verdes. He entrat aquí dins i no sé com... Que això és un tema que los que tinguen hora és una merda perquè quan plantes te ve tot de cop. Ja, tu has Hasta de que no, fotre... hasta que no et creix has d'anar comprant. Sí, I quan sí. te veu has de regalar perquè és que si no se't podrís. Bueno, nosaltres les tomates les fotem en conserva, les pataques en uns Sí. polvos que un dia m'agafarà un algo al pulmó. En què? Uns polvos, uns polvos, o sigui que... Però feu pataques? Sí. Però, Bons eh? collitons. Jo no. fotem totes les pataques a l'almacén. I entonces mon pare fa este polvo que l'he tirat tota la vida. Quan diuen això, agafa't, perquè és que equipos potencialmente cancerígenos. Vamos. Si tienes la mascareta allà, però l'almacén una polseguera groga, perquè la pols és groga. sí que... És pa que no grillen. I jo em vaig fotre la màscara, tio, i ell diu, fa, jo he tirat uralita. Bueno, l'uralita segur que també és cancerígena, no? Pues tot lo toldo, el va fotre tot en uralita ell quan era jove, en la radial, la pols per allà, els tot. I està bé, i diu, no em matarà això. Hòstia, mon iaio també quin em va dir? Mon iaio, hòstia. Va ser... Ah, sí. En més de fotre-se antimosquits, o sigui, li vaig dir, vols provar-te natural honey per a la mosca negra? Se fotia flit. Fa, porta'm flit. Calla! Flit, sí. I fa, que això ho mata tot. Fa, això ho mata tot. Home, a tu i tot te matarà al final. Hòstia puta, tio! Té 90 anys i està com un roble. Realment, el problema d'hort, això que se't passa són els ensems, per exemple. Perquè a Virgínia pots fer conserva. Sí. Pimentó també. Sí. O com es diu... Samfaina. Que et vas... Molt bé, el que es va fotre ahir en pitjar l'altre dia. Sí. Samfaina em vaig fotre jo en pizza. Pizza és amb faina, Claro. que va aberració. Pots rostit tot allò i ho fots un poc. Escalivada. Hi ha una diferència. Escalivada és de Barcelona, samfaina és d'aquí. No, samfaina És al revés? per al segon. No és en tomata No, i... escalivada és la verdura rostida i samfaina és a la olla. Veus? Això me sona. Ah, És diferent. va. Penso que samfaina és en tomata. Veus, collons? Sí. Saps? Cago en Déu, Jordi, és que... M'han rentat la cara, Hombre! I més vegades què et passarà? Bueno. Home! Pues sí, Serà divertit. no. Però, que a vosaltres no vos agrada la pizza d'escalivada, tio? Però jo no és pizza, perquè tampoc tenia formatge, tio. Allò és pa Però, amb a tomata veure, escalivada. Què se considera una pizza per a vosaltres? Ah? Base de... De pa mínim, d'este? De pa de no, pizza, pa no, massa. Massa de pizza, vale. Massa. Tomata, de pizza. orégano o albahaca. És que això és diferent. No ho sé, no dic res. Perquè Orégano. encara tenim algun italià aquí i dirà, un tre, hijos de puta, estos. No saben nada. Un tre. És que no, millor no parlar. Jo trobo que formatge és quasi obligat, tio, una pizza. No? Sí. Tu ets un terrorista. Perquè si no és així, pa amb pernil què és? Una pizza de pernil? Loco. No, però està fet al forn ja. Ah, que estigui fet al forn també... Vale. I la carbona... Però qui t'ha dit que allò que havies fet tu estava fet al forn, guapo? La pasta està feta al forn i allò està rostit. I tu rostixes alguna que pot ser una pizza? Sí. Tu la Aubergine a tomata vegades, jo què la sé. poses crua a la pizza o la fregis abans? Pues, guapo, la tomata No, va contesta- crua. contesta La no. tomata a la pizza va Contesta crua. No, però No. no fiques tomate frito. No. Tomate frito, però això és una xapuzada. Però un italià tomata natural. Vale, però tu la tomata... És un terrorista. Què fa? Fotem un tomata fregida. No, és un terrorista. Una cosa, tu la tomata que fiques a la pizza, o sigui, tu consideres pizza la pizza que fiquem en tomate frito. No. No li dius pizza, tots ho hem fet alguna vegada, però... Aquí a pecado a saco. No, escolteu, ara en sèrio, la pizza real no té tomate Vale, frito. la real, però nosaltres ens hem acostumat a 1000 tipus de pizza ja. Ah, nosaltres hem acostumat a fer-ho ràpid, que és diferent. salsa de Claro. tomata. Sí, però no frita. Com? Però no és tomate ratllat allà damunt. Marc, sí. En sèrio? A veure. No. Que te ho juro. Mireu tots Fiqueu al Pino xat, Prestanizzi guapo. que us ho explicarà, si no. Ah, podem buscar l'iPad. Bueno, doncs mentre... Espera, que tu no el pots tocar, que el trenques. Vale. Sí, Va, que passaré de ser rentat de cara a rentar la cara dels xavals. Jo trobo que... Què dius? A veure, pizza. Què A fiquem? veure qui és el terrorista que posa tomate frito a un Significa. restaurant italià. Però és que no és tomate frito de que ho obres de... Però que la tomata no es fregeix, la tomata se tira crua i al forn se cou. En sèrio? Ai, que t'ho dic en sèrio. Tu no senyales que té raó. Que el reservador assenyala que té Gràcies. Tu que ets No. un goloso com jo, Josep, que saps el que és el bon menjar, que tinc raó. Gràcies. Bueno, l'única cosa que vos puc dir... Si et surt que té raó, diguis que no. Vale, pues espera, encara no pinxes. Vale.
No! Ves-me No surt, tio. Tocar un Espera, a No veure. ho estem trobant. Hòstia, tío, que yo tenía un... Que Vaya. se cuelga esto, que no va... Vaiga. No va? No, a veurem. Aquí posa. Comida que consiste en una base de masa de pan generalmente delgada y redonda que se recubre con no sé qué, no sé cuántos y diversos ingredientes. Diversos ingredientes. Aquí no te diu res de... Però Recubre con salsa estàs de buscant la tomate. definició del Google, Pau. Y del Google Busca tant te una diu recepta o algo Oxford, y verás que no definiciones dice- de Oxford. Ah, és Oxford. Oxford són pitgeros. No, que és Oxford. broma. Escolta, aquí posa que se recubre con salsa de tomate, queso mozzarella o similar Salsa de y tomate. Oye, Siri. diversos ingredientes. Oye, Siri. Eh. ¿Qué es la salsa de tomate? Ai, que contesté ella. Però què tonteria. La salsa de tomate o salsa roja es una salsa o pasta elaborada principalmente a partir de pulpa de tomates, a la que se le añade, dependiendo del tipo particular de salsa y del país en que sea elaborada, Bueno, en el vale? Vale, que no he dit res en cap moment que es feixis que... No ho ha dit, Escolta'm, que la però ho dic jo, definició... ho dic jo. Bueno. Sabeu que heu guanyat un debat quan l'altre se posa així de tonto. Ara jo me sento així tranquil·let. No, jo segueixo continuant... Baixo cap avall. Bueno, Jordi. I ja està. Doncs ja està, Jo ja, segueixo ja pots con- plegar, ja pots plegar. La càmera aquella la podeu plegar. Jordi, com... Però en sèrio, no considereu pizza coses veure. que no estan tenen tomat a baix? I la carbonara? Claro. És que això, la carbonara és una d'estes, però és en nata, no, llavors? Claro. Sí. Salsa de formatges. Ah, claro, però salsa mozzarella o Però diversos. no, però no porta tomata. La carbonara no porta tomata. Tomata no, però formatge. Podríem portar algú del Telepizza o algo que me l'expliqués. Hòstia, jo coneixo gent. Sí? Però a veure, Perquè t'expliquen el que és una pizza. però com saps, telepizza és... No és... Bueno, és igual, deixem-ho estar. Vale, deixem-ho estar. Com? Nova secció, teniu algú, per favor? Sí. Perquè... Ah, sí, tu te No. portaves una... Bueno, un joquet putret, no que podries- quasi mos quedem sense àudio aquí. Trenca-ho tot, guapo. Sí. És que... Fem una foto de com A veure, els cables. no, és cutre, No, però bueno, m'heu de dir, aquestes 4 imatges... Què està passant? Què està passant? Ah, vale, pensava que era... Una foto des d'aquí, home. A veure... Quan vulguis arranques, guapo. Vale. Abans de dir la resposta heu de palmar la vostra mà, el que sigui. No com llevo vulgueu les ser. gafes del cerca. Heu de fer una palma. M'heu de dir este puesto on està, de les Terres de l'Ebre. O què és? A la de 3 feu palmadeta. 1, 2 i 3. Vale. Marc ho sap, Jordi? És que Alguna idea? no ho veig ben, seriós. No. Bueno, ho pots mirar d'aquí, si vols. Portes A lentilles, vegades eh? toca plorar, xiquet. A veure, Jo porto... No. És que em quedo igual. mira això. Mira, Això ho veus? jo he palmat abans. Bueno, com ha dit primer Marc, que faig? La caramella. Bueno, és possible, però és que Marc ha fet trampa perquè l'altre dia va entrar al drive a la No, cartera lo que passa i és que és va supertípic. Supertípic. Què típic? Supertípic. Home, sí, però era per començar Avui he algo vist fàcil. les olles d'horta Sant Joan Pleníssimes? plenes, tio. Has anat? No, no he anat perquè m'ha fet vergonya allà. Que em veguen allà. És broma. No, però plenes i se'm lleven les coses. Bueno, digues. Vale, doncs punt per a Marc, no suposa? Claro. Sí, un 1-0, xaval. Un per al Tom. Espavila't que Anem no 2 vol a 0. Pokémon, però... Sí, de la pizza. Bueno. A veure. A veure, això aquí fica algo, però no li farem cas. Això, vos son... Merda! No, però que no se veu res. No s'ha vist? Ah, jo no ho he vist. No he vist res tampoc, tio. Ah, vale, perfecte. Vale. Bo, Bo. Filip, què ha passat? No té que ser el cable. El cable. Vale, això d'aquí, què trobeu que és? Jo ja ho sé. A la de 3 feu palma. 1, 2 i 3. Jordi, tio. Cadascú el seu ritme. Què passa, Què és això? Sí, on està? Jo ho sé, Tu no has anat a fer mai desitgets a la Verge? Al puesto més alt que arriben més pront al cel? Tu no estàs pèl, meus amics, encara de Jordi, religiós. ets esportista. A veure, de religiós no, però de que has sigut crió i que tons pares t'han degut portar, sí. Pues segur, però jo no sé d'on està verd. No? Tu sí? La veritat cinta dels ports de Caro. Molt bé. De les antenes. No ho has vist mai? Tio. Que hi ha com te una ho juro. bústia en una Claro. llibreta allà que tothom firma el que vol. És com un passió llarg. En escaleta. Bueno, és Vale. en vez d'anar cap a l'esquerra. He anat una vegada en la meva vida i ni me'n Què recordava. dius ara? Te ho juro. Jo vaig anar fa poc. Hòstia. Buah. Sí. Aquí, otra... Esta pot ser sí, a la de 3. 1, 2 i 3. Sí, no, és que lo rebento, saps? Bueno, això... Què és això? Això són les olles de boc.
No, Què això... diu? No, No, era la primera, t'has equivocat, tio. Rebote. No, rebote. No es pot dir, això? Rebote. Però bueno, Què mos estàs vacilant aquí o què, t'estic tio? vacilant de fet, sí. Ah, pues, rebote. No te l'anava a fer, però rebote. A veure, Marc, què és això? Una foradada. Molt malament. Jordi, què és? Com que? No és la foradada. Sí, que ho és, collons. Va, donem-li puntet al joc. Trenca-ho tot. Que no he trencat res, tio. Sigo la càmera que s'ha apagat. Prou, Trenca-ho tot, home. prou. Vale, llavors és un 3-0, no, això? És un... No, és un 2 a 1. 2 a 1. Vale, 2 a 1. va. I la última, a veure si la coneixeu. Ja ho sé. És que ha estat... Bueno, vol ensenyo jo, Vale, jo, vale. que aquí... Se veu unes estàtues fetes de pedra o... A la de 3. Ah, vale. 1, 2 i 3. És que ja Ja, m'ha de matar, Vale. Els jardins del príncep a Tortosa. Molt bé. Pues jo no sabia que havien estat tot. És que jo tampoc l'he vist, però per les valles i més o menys pel nom, En sèrio, per les valles ho has reconegut? te ho juro. Jo per les estàtues. Tots són paios i paies despullats. No, però significa algo que no sé què és. Hi ha un astronauta també. Que me va cridar l'atenció. Tu sí que ets una mica astronauta. Sí. Ojalà. Doncs bé, Tant de bo. Ja està? Sí. Va bé, no? Llavors he guanyat jo, no? qui ha guanyat? 3 a 1. 3 a 1 ha guanyat ell. Mare, Reventadíssima. ja vas fer de deixar enginyeria. A l'oprimido siempre l'atacan. No tenim bateria per a la El pròxim dia més fotets. Ara he de parlar, me veig obligat a parlar jo. Perquè no Buah, puc claro, dir- envieu coses dels vostres pobles, a Veniu veure aquí, si, veniu que siguin una miqueta representatives. Sí. Marc, mou la boca perquè... Bueno, això, que enviéssiu fotos dels vostres pobles, que siguin una miqueta representatives, i també mos agradaria que mos enviéssiu àudios de la parla o coses que es diguen al vostre poble per a que nosaltres ho endevinéssiu. Sí. O, de fet, estaria guai que enviéssiu àudios de com... Ah, a ell sí que li canvies la càmera? A ell sí que, sinvergüenza... Estaria que enviéssiu àudios del vostre parlar. Claro, és això el que dic jo. Oco, que esta cadira està recient arreglada, Ara, pa que es pete el fondo. Mare Què? Opa! Què passa aquí, què? No, Bueno, això, tenim, sí. tenim unes bateries que fan pena, És que vos, si algú vol enviar bateries aquí, també. Necessitem esponsos Si vos per a sobren- córrer així. Bon, Bueno, aquí, Però, avui... però això, en un momentet després, pim-pam, i ja està. Ah, claro, no cal és que veritat. féssiu tant d'espectacle cada vegada que una càmera s'apaga perquè... Oh, s'ha acabat una altra càmera, tio. Ai, quina llàstima. Però què dieu? Perdó. Però És això que està gravat és en Marc directe, és Iralia. diumenge. Són diumenge, són les 11:15 de la nit. Però el nostre Sí, tècnic és 10. Eh? El nostre tècnic és 10. Sí, l'he clavat o no? Que sí, és diumenge, és diumenge. Penseu que això ho fem en directe, pur, no Claro. és falso ni res. O sigui, vosaltres mos diu algo al xat ara, No em dic, claro. van una miqueta de retras, potser no ho rebeu al Potser moment. uns dies de retrat. Claro, però Unes setmanes això. més o menys. Pues, bueno, no, és que no sé ni quan portem aquí. Ja sentat. És que el temps passa molt ràpid aquí. Sí. Ara, voleu parlar una miqueta Vale. de com és... Tu què? de com tenim el riu? És que ara m'he aficionat a pescar una miqueta. Bo! Què mos vols explicar del riu, Jordi? Sabeu que estan fotent-ne de multes, company? Per què? Pues que si no tens llicència o portes més canyes de les que la llicència et permet, caça furtiva. Sabeu que hi ha molt, sobretot romano, que el siluro i el peix gat, que és dos espècies invasores que tenim aquí, pues sabeu que en pesquen molts perquè allà a Romania se mengen. I sabeu que hi ha com a trampes il·legals perquè sabeu que certes maneres de pescar no es pot. I bueno, que en un cap de setmana pel riu Ebre, el tram de Catalunya no s'hi van posar 127 multes o alguna cosa així. Què dius ara? I tu ja tens títol i ho fas tot bé? Sí. A veure, m'ho expliques com ho llicència. pots fer bé? Bueno, la llicència ho pagues tal qual a GenCat. Costa... O sigui, un any, quan diries que val? La llicència d'un any. Sí, quan diries que val? 50 o 100 euros. 50 o 100 euros. Jo ho sé, però jo realment t'hagués dit uns 100-200. T'ho juro. Hola. Val Prou, eh? 19 euros. Quant? 19 euros. En sèrio? Si és de captura i solta. Si vols endur-te els peixos, crec que són 25. Com incentiven a fer Jo mal, he fet la segona, però no m'he endut cap peix, la veritat. incentiven a fer mal a la biosfera, Home, no, de fet, a en destruir-la. teoria sí que si cirulos o peixos gat, los de... Per què? Perquè són Perquè són invasors, però ara mateix n'hi ha més que... O sigui, jo que he pescat les vegades que... Si he pescat els dies que he anat, han sigut un cirulo i tot l'altre peixos gat.
que per cert, podries posar... Ah, Al Drive he posat una foto de No, però espera, no la poses, que estic buscant i aquí veran tot l'últim peix gat. tot el rotllo que I- té. Déu, que has pescat. L'altre dia vaig pescar. No, però és més que res per anar... Ah, vale. Anem de nit amb els companys a passar la noche, no? Jo vaig Que anar- algo bien. Jo vaig anar una vegada. A veure. Sí, ahir va vindre una vegada en Nato. Ja puedes pinchar. Mare, què és això? Sí, a veure, va acabar una miqueta malament, no, pobre Ai, peix. va una mica malament. Molts des... Com es diu És, això? bueno, això. Continua estant. És un peixet... Era un majo, era una cosa així, potser. Mm. A Sí, no? 40 centímetres. Vam fer així. 40, sí, o sigui, estos peixos, en teoria... Lo cirulo, quants anys diríeu que viu? Bastants. Quants? 100 i pico, 200. Què dius? Jo què sé, 60. Ah, 60. hòstia. Però segur que mai paren de créixer. I tenim més espècimens aquí a l'Ebre que fan 2 metres i mig, 100 quilos. Són carnívors o són... Això no entra al canal, no? O sí que pot entrar? Me penso que pot arribar a entrar. És que una vegada estava banyant-me el canal de Xerta i... O sigui, no, l'aigua estava més clareta de lo normal. I no sé, el que m'agrada fer, doncs baixes a baix i vas així cap a dalt. Pues a una baixada, no, quasi se me para el puto cor, no sé si era... És que ara encara tinc la confusió de si era un matoll d'algues o un puto peix. No ho sé. És que molt Però grans... me la vaig fotre cap a dalt, vamos. Cagadíssim. Pues, a veure, carnívor, o sigui, s'ho foten tot. Sí o no? Tot. I si Està et entre mous? ells. Se foten entre ells? Entre ells se foten, practiquen el canibalisme. Mm. I a una persona com a tal no li poden fer res, crec, Mm. però, claro, si un majo te pessiga, se t'endú cap a baix i t'ofega. Ai, para, tio! Sí, o sigui, no tenen dents, saps? Tenen com un velcro, saps les puntetes del Sí, velcro? sí. Pues tenen algo així per a, claro, lo que agafen, Que és que digui de dins. Claro. O sigui, són com mini dentetes Molt així. bé. Vale. que deu ser com a rugós, Vale, afilat vale. deu estar, Vale. i claro, si t'agafen, que en teoria no ho solen fer, però si t'agafen, pues claro, se t'enduen cap avall i una cosa de 100 quilos tiren cap avall. Ja. A mi em fan molta cosa que m'agafen... Bueno, notava algo al peu quan vaig... Sorprenentment, a veure, al canal se banya un munt de gent i al riu algun rato també i mai ha passat res. Ja. O No, n'hi ha hagut quasi mai mai. cap atac d'un cirulo? Segur que algo hi ha hagut, però recentment Sí. no. I també crec que tenen activitat més nocturna. Home, nosaltres tenim una anècdota del riu Ebre, Lo que que? veia dos cagats, tio. Buah. Vam anar en bici... Vosaltres dos? Sí. Vam anar en bici i vam dir que avui nos bañamos el riu, por nuestros cojones... Era no de sé nit què, o algo? No, era de dia. vale. De dia, tranquil·let, no sé què, no sé quantos. I l'aigua estava clareta. I mos fotem allà on comença el riu de... Ai, lo O sigui, canal a la de sud Xert- hi ha com una comporta Sí. que allí tira al riu, doncs vam anar allí que hi ha com un... Saps estos... Com si diu això? On parquen els barcos de fusta. Saps? Un embarcadero. Sí, un embarcadero Sí. xocotet. Sí. I mos fotem allà, no sé què, l'aigua està bé, tal, no sé què. Qui vem per baix, que de cop... Jo estava bastant cagat. I ell potser... O sigui, ell se tirava abans que jo, i doncs si ell se tirava, jo me tirava, saps? I anem cap a baix i vam què passa? Saps? I passa un cranc, tio. Però un cranc així, vull dir, tampoc... Així, en Bueno. potes era així. Però Què escolta'm, dius, però que si no vas a baix de l'aigua Ja. no et fa res. Pues Però... Ens vam posar els Sí, m'ho vam pantalons cagar. i en bici cap a casa. Ah, pel cranc. Sí. Pensava que havia un Ojo, cirulo no o fos algo. un cranc blau. És que és d'aigua salada o dolça? Dolça. Dolça perquè està als arrossals, no? Vols dir, No és el cangrejo americano, no? Lo que està... No ho sé. Jo trobo que el cranc blau està... Bueno, però això, que ens vam Sí, cagar. sí. I... Bueno, una salada. vegada ens vam banyar a una platgeta al costat del riu. Te'n recordes si vam anar a les ulleres? Ah, no, aquell mateix dia, crec Sí, que va aquell ser. dia. I clar, allí era... És que l'embarcador era tirar-te. Però ahir a la platja pues, podies anar pim-pam, no? Ja Sí, entre Jordi. tantejant i vas fotre l'ull baix en les ulleres i clar, se veu poc. Eh, Així, que és estem que... fa molta cosa, vam això, fonar el tio. cap, o sigui, mos anava l'aigua per aquí, vam fonar el cap i vam tornar a caure. I... Però això al riu, dieu. Al riu, al Després riu. diem que si... Res. Després anem de sureños i tal. A veure, però és que estos bitxos no són del sud. Hi ha gent que es cruza el riu. Nada. Bueno, no sé. Un calentó no pot tenir qualsevol. Si em pagues depèn del que jo també t'he cruzat el riu. I fem paloma. Pap, pap, pap. Hasta lo... no el coneixo avui. Hòstia puta. Pues bueno, pues... És que ara no sé si es veu la imatge, no l'estem veient. Bueno, igual, Probablement. pues era això, que Sí, hi ha molt de peix invasor. No, què fas, ma? Ai, merda. Bueno, no passa res. No posarem més l'iPad, no passa res. No passa res. No, sí. Ha sigut jo que sóc un dramàtic. Perdoneu. Però bueno, pues això, que... Tu has de venir algun dia a pescar. Vale, va. A mi Sí, m'agrada... Ho fem de nit. Fem un reportatge. Hòstia, Ah, a veure què casem. Sí. Pescant, no sé què. Noche de pesca con un semáforo. Claro,
A mi m'agrada el rotllo d'estar, bueno, d'estar sentat i fas la xerradeta i tal. Pipetes, pipes. Sí, sí. Vas tirant pipetes. Bevent. Però per el tema de pescar com a tal no em diu res. Vull dir, Clar, a mi treure un peix no em diu O res. sigui, potser en 4 o 5 hores pots treure 2 peixos, saps? No ho saps mai. Sí, sí. I després té el crió aquell de xerta, però me'l doneu, que li rebentarà el cap contra en terra. Calla! Sí, sí, sí. Un crió superbaixet que va fer una pelea de rap per a veure si guanyava el peix. Sí. Sí, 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 aquí cutre. És dir algú que ha pescat i este xaval apareix de la nada. Sí, sí, sí. Si me l'estàs veient, o sigui... Ole, vale? O sigui, no sé com collons apareix sempre justament que hi ha un peix, però i sigui el que sigui, s'ho volen dur per fer caldo, tot, s'ho volen dur per fer caldo. Però quants anys té, Doncs potser en tens 8, No, més 10, algo així. bueno, 10, algo 11, així, 12, com a molt, com a molt. però da igual, que va. Lo puc rebentar contra en terra? Què dius? Sí, sí, sí. Sí, això jo faig caldo, això està boníssim. Una anguila mos volia prendre a nosaltres també. Una anguila. L'anguila? Que se la van dur al final. Ah, sí? La primera que vam anar a pescar vam pescar una anguila, Hòstia, se la van dur. quin paio. Jo l'única cosa que he pescat al riu en ma vida ha sigut una anguila. Mm. Després no he fet més una puta merda. Bueno, pues és el millor que has pogut pescar, perquè si pesques un silurón d'això no sé què el faràs a part de tornar-lo a matar-lo. Home, s'han de matar, vol dir. Sí. Vale, vale. Però ara mateix això... Però o Part de sigui, l'Ebre. tu demà vas a pescar un cirulo i si... O sigui, vas a pescar i si pesques un cirulo, lo mates? L'hauries de matar, crec. Claro, per a que no n'hi hagi tants. Ja, ja. Però que això es reprodueix de bona manera. Sí, sí, sí. Pues bueno, pues voleu deixar-ho aquí avui, almenys? Sí, ja està bé. Se me l'estan en l'olla, ja. Pues... pues no, clar, perquè són les 12. Claro, Hòstia. Bueno, pues no res. Moltes gràcies per veure-nos, esperem que vos hagi agradat i bueno, comenteu pues, que vos ha paregut lo canvi de format perquè trobo que l'esforç val la pena. I la setmana que ve, Sí, sí, sí. invitat molt important. Sí. És que claro, a mi se'm fa raro perquè... Vale. Invitat molt important. Vale, vale. Ja direm qui és, però és molt important. Això. Durant la setmana esteu vos atentos a les xarxes socials, si us plau. I tenim Twitter, Per arroba favor, que lo si us plau. Samáfaro, que el porto jo. Aquí cadascú porta una Bueno, cosa. No fotet. és que és fortíssim. Que em failo. Pues no res, moltes gràcies a tots, esperem que vos hagi agradat. Si teniu alguna suggerència o algo, que, poc podeu dir, també. Me la feu saber per Instagram o el que sigui. I si voleu que parléssim d'algun tema tipus lo d'avui, que Jordi ha tret un o dos temes, doncs el mateix. I per la meva banda no res més. Que passeu una bona setmana i hasta la vista. Moltes gràcies per estar aquí. A inaugurar la segona temporada,